María José Chova, María José, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, ya arribate el momento, ya no hay marcha enrere. De momento, tú ahora al principio estás en el... un poco en el en sí, tribuna, disfrutando. Sí, disfrutando. Meu. Y su momento inolvidable, porque tan desde fuera como ya después cuando toque a tú, supongo que será sentimientos diferentes, ¿no? Ahora como espectadora y después. Como espectadora, pues también tengo mucha conexión en la capitanía cristiana, en fin, somos amigues de Famol de Temps, conegudes del pueblo y la emoción va a ser la mateixa cuando les vegamos arribar. A Verónica y a Montse. Hem de dir que tú eres la capitana Mora y estás amb Sonia Pastor, que es la embajadora, que estará al caure, no puede tardar. Al caure. A mí bueno, este con van a agarrar más pronto. Una cosa, María José, este no es el traje. No, el traje habreu que esperar a que arribe. Sorpresa. Sorpresa. Y también portes pintura en el cos. Sí, pintura en el cos. Que tampoco es para enseñar. Tampoco. Bueno, muchas gracias. Esperem que disfrutes. Ya tenemos así los primeros sons musicals. A tribuna y a Gaudí del espectáculo. Esperen que Gaudí vos altres también y sin el cara les anime más que vinguen. Pensuporat, muchas gracias. A vosaltres. Ya saben, comienza la festa de esta entrada Mora Cristiana a la localidad de Bereguard. Así están todos preparados, porque así ya dos tribunes. Darrere del meu company Paco, que es el técnico de cámara, está la tribuna de responsables políticos municipales, también de diputación, de altres localitats que han vingut. Así es que, si els sembla, anem a veure si podem parlar amb algú dels responsables polítics que estan en tribuna, perquè, com deien, venen des de diferents localitats per a disfrutar d'aquesta entrada Mora i Cristiana. I com no podia ser d'altra manera, así ya podemos veure al alcalde de la localidad de Bereguard, Àlex Ruiz. Àlex, muy buena vesprada. Muy buena vesprada. Bueno, muy cómodos así, ¿no?, en tribuna, para disfrutar de esta vista panorámica excepcional. Sí, la verdad es que sí, ¿no?, que de vegades pues tens eixa sort de ocupar el càrrec que ocupes per tindre llocs com aquest per poder contemplar una desfilada tan brutal com la de Bereguard. Como alcalde, supongo, Àlex, que será todo un goig veure com cada any, porque la verdad es que vaig a dir, quan venia jo cap ací, trobar puesto per aparcar m'ha costat prou més que l'any passat. Això és bona senyal. Molt bona senyal. La veritat és que sí, que l'espai que tenim és el mateix i cada vegada ve molta més gent, llavors no n'hi ha lloc per a tots, és molt difícil trobar-te. Ara ja es posa el punt final a les festes de Moros i Cristians. Com a alcalde, suposo que molta representació, molts actes en els quals està, però també com a veí de Bereguard ho pot disfrutar. Molt, moltíssim. Les festes del poble sempre és per això, per a conviure amb el teu veïnat i mantindre aquesta relació que de vegades a la resta del any no pots tindre. I és aquesta reunió de totes les veïnes i veïns el més bonic de tot. Bueno, veiem, Àlex, que la tribuna, enguany hi ha dos tribunes, i aquesta tribuna oficial, per dir-ho d'alguna mena, s'ha quedat menuda. Això també és una molt bona senyal perquè és molta la gent que vol vindre a compartir aquest espectacle que suposa l'entrada de Moros i Cristians d'altres poblacions. Exacte, és molt bona senyal també i es demostra la feina que fa l'associació de Moros i Cristians i les seues diferents filades que altres poblacions volen vindre a veure i a contemplar en viu i en directe. Molt bé, Àlex, deixem que continuïs disfrutant. Després, si de cas, parlarem en el set per veure un primer balanç de com està transcorregant tota aquesta entrada, val? D'acord, moltes gràcies. A tu. Ja sabem, l'entrada Mora Cristiana ja ha passat en primer lloc, acabem de veure a la bandera, un moment, perquè tinc quasi la xulla, on està tot l'ordre de l'entrada Mora i Cristiana. És l'estat de l'associació i anava amb la colla de Dolcet. I ja en breu veurem el boato infantil, que és el cap d'aquesta entrada Mora i Cristiana, que comença amb els filaes del bàndol cristià i ja després tancarà el bàndol del bàndol moro. És del bàndol cristià un total de 16 filaes del bàndol moro. Són 5 filaes que s'encarreguen de fer la festa de Valent. Des que així és molta la gent. Suposo que podrem estar a aquest costat, perquè dèiem, així està la tribuna d'autoritats, no només polítiques municipals, sinó autoritats que venen de diferents poblacions que no volen perdre's aquesta festa. I així està una altra tribuna que és novedosa en guany, perquè és la tribuna de tots els familiars i amics
de les capitanes Cristiana i Mora i de les ambaixadores Cristiana i Mora. Anem a dir els noms per a presentar-les. Hem conegut a la capitana Mora, que era Maria José Chova, amb la qual obríem aquest directe, i la seva ambaixadora, Sonia Pastor. I després la capitana Cristiana és Montse Tortosa i l'ambaixadora Cristiana és Verónica Álvarez. Bueno, així hi ha unes xiques que estan parlant al telèfon, estan molt callades, però fa un rato estaven xillant. Jo vull que alguna de vosaltres en parleu. Qui siga, a veure, no, o almenys poseu el nom. Quin nom teníeu abans? Poseu el nom. Perquè veguen, hem dit que Maria José Chova és la capitana. I així està. Asselleu ahí, trau la A. Ahí està Chova, que és el cognom de la capitana. Una cosa, ja que esteu animats, ¿es amiga o familia? ¿Es amiga? Amiga, acompaña. Sí, por supuesto. Perfecto, gracias, a disfrutar. Bueno, continuem en aquest directe perquè ja es comença a arribar el boato infantil. Si és que continuem disfrutant de tota la festa que tenim per davant. Ahí estan veient les membres, algunes de les membres que formen part d'aquest boato infantil amb el qual també s'encapçala aquesta entrada de la festa Mora Cristiana de Bellreguard. Una festa que la veritat és que cada vegada atrau a més gent que s'acosta fins a aquesta localitat de Bellreguard per a disfrutar en aquesta, sobretot, aquesta imatge que tenen, que és l'inici de la recta final d'aquesta entrada Mora i Cristiana de Bellreguard. I disfrutem de la música, perquè en aquest boato infantil, com no podia ser d'altra manera, també estan dolçainers, tabaleters, música en directe. Veiem ja en el fons que es comença a vores, en el fons d'este carrer que creua en l'avinguda, que és el tram final, les primeres esquadres de la primera comparsa, de la primera fila cristiana, que este bàndol cristià donarà obertura a la fila dels dracs que varen ostentar la capitania cristiana l'any passat, en el 2017, que també varen estar així compartint en directe amb tots vostès a través de Telesafor. Recorden que també es poden seguir per streaming en la web telesafor.com. Estem amb les festes del poble, aquesta tradició i espectacle que suposa la festa de moros i cristians. Tot un espectacle musical, visual, de tradició, d'història, perquè aquesta festa de moros i cristians se celebra des de l'any 1976. Va començar en la platja, ja després, dos anys després, en 1978, va passar a celebrar-se la festa de moros i cristians en el poble, en la localitat de Bellreguard, però les capitanies no varen començar a existir des del 2017. Ese és el moment que es dona una espenta més a aquesta festa de moros i cristians en la localitat de Bellreguard. Recorden que estem en directe ara mateixa en Telesafor per a seguir en directe i no perdre els detalls des de casa d'aquesta desfilada mora i cristiana. Quan falten dos minuts per a les 7 de la vesprada, en directe, Telesafor, i per streaming en la web telesafor.com.
Ahí veiem la imatge del palco oficial en les autoritats que estan, en este cas, encapçalades per la màxima autoritat política municipal, que és l'alcalde Àlex Ruiz, que està acompanyat al seu costat, a la seva dreta, amb Enric Morera, president de les Corts Valencianes, i a la seva esquerra està Salvador Femenia, Boro Femenia, que també està present en aquesta entrada, com ja va estar l'any passat també, com a diputat de Mancomunitats i Comarcalització. I moltes més autoritats que representen a poblacions des de Bellreguard fins a altres municipis de la Safor i de més enllà que estan així presents. També de Jesús Pobre, per exemple, estan també representats així polítics en el palco. I ahí veiem ja la imatge, la primera imatge que podem veure en aquest punt de l'entrada de la fila Dracs, que són els primers en obrir aquesta entrada, primera part de l'entrada que correspon a les comparses cristianes. Afortunadament, l'ambient acompanya i també acompanya la temperatura, l'horatge també acompanya, perquè la veritat és que ja ho vam comentar a motiu de la Fira de Festes de Gandia, ens interessàvem per l'horatge que anava a fer durant aquest cap de setmana. I ja el Jordi Pallà, meteoròleg, col·laborador del grup Ràdio Gandia i també Horagenet, meteoròleg de Horagenet, ja es va dir que dissabte tranquils, que la Safor teniu bona cosa de sol i temperatures que s'aproparan fins als 30 graus, i així és. Per tant, l'ambient, la meteorologia no podia ser millor per a disfrutar d'aquest espectacle al carrer, perquè els moros i cristians invaeixen avui els carrers de Bellreguard. Seguim en directe. Esperem que gaudisquem bona cosa d'aquestes imatges, del so, de l'espectacularitat que arriba a les seues cases gràcies a aquest desplegament tècnic que un any més ha fet el nostre equip de tècnics en aquesta localitat de Bellreguard per a tornar a disfrutar, com ja vam fer l'any passat també, en aquests moments de la recta final de la festa, però la veritat és que es posa un punt i final, una guinda que completa el que han estat disfrutant d'aquests dies els moros i cristians en aquesta localitat. I així no deixem d'escoltar música, perquè aquesta seria una festa de moros i cristians sense música, perquè ajuda a col·locar-nos en la pell dels protagonistes, tant moros com cristians. Comentàvem que així són moltes les personalitats, els responsables polítics de diferents àmbits territorials que no volen perdre's aquesta festa gran, aquesta desfilada, l'entrada de moros i cristians de la localitat de Bellreguard. I un d'ells ja els comentava que estava al costat de l'alcalde de Bellreguard, Àlex Ruiz. Comentàvem també una persona que no se'n perd una entrada mora cristiana sempre que pot. Boro Femenia, diputat de Mancomunitats i Comarcalització. Boro, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, un any més en Bellreguard, no podia faltar, veritat? Sense fallar, és el que toca. Se ho mereix, veritat? Se ho mereix l'entrada. Sí, jo no sé si n'hi ha 30 o no sé quantes comparses, perquè ja he perdut... 29, 13 cristianes i 16 mores. Doncs l'acertar. Som una cosa. Un poble de Bellreguard, 29 comparses, és primera premiada a l'associació, que ho engloba tot, segona l'Ajuntament i tercera, tercera no és mentira, primer a la gent de Bellreguard que s'unís i vol participar tots per a fer una gran festa de moros i cristians així a Bellreguard. Ahí estem veient, Boro, esta primera esquadra, després de la part infantil que obria aquesta comparsa Dracs, la primera esquadra formada per dones, ahí veiem, comença els caps d'esquadra guiant a la seva esquadra en eixa màgia, perquè sempre ho diem, Boro, dona gust, no?, veure els caps d'esquadra, el que animen. És aquest puntet que té més, ser cap d'esquadra és el que té un puntet més altet de voler disfrutar, de voler dirigir aixes 8, 9, 10, que és el que formen normalment la fila A,
I és, aquesta puja de música que fa en aquest moment, el notes per dins la xicoteta sang que t'entra de Cristiana, Moro, tot més clar que ho tenim nostre i volem dir, sí, i no podia estar jo desfilant, no podia estar. Mira, veus, vas emocionant-te a medida i veus la gent, a l'aplaudir-te que t'emociones més. És a dir, els moros i els cristians, així a la Safor, i com no? Veiem, escoltem un segon a les bandes Pietat i Sepulcre d'Oliva. Veus? Una banda... Bueno, estàvem, comentàvem, bueno, és que quan passa una banda de música val la pena callar-se perquè a banda de que la gent disfruta de la música, a nosaltres no ens sent ni el tato, que diríem, perquè n'hi ha massa soroll. Bueno, han callat, així també hem disfrutat de la música i sí. L'excitació que té. Eren bona cosa de músics, eh? Sí, sí. Estava carregada la, ja la banda. Ja que veus, la banda del Sepulcre, que en el seu dia o en el seu naixement de ser per Setmana Santa, ha volgut sí. Transformar-se i ha volgut disfrutar també participant ella tocant a les festes de moros i cristians de la Safor, perquè també a l'Alqueria van anar i a la Font ja no ho sé, ja no me'n recordo, ja puc dir-te. Però a l'Alqueria van anar i es notava. Jo crec que hi haurà més de 90, 95 músics sí. I és veure com s'acopla la gent per a disfrutar-ho tot. A lo llarg de l'any, a banda de les falles i Setmana Santa, també una festa molt forta són els moros i cristians. La veritat és que dona gust veure això, aquesta participació, aquesta col·laboració, no només entre ells, sinó també des de fora, sí. Com deies, ara estem, totes les festes. Tu dona compte així, la vinguda de la mar, sí. La gent que n'hi ha, eh? Des del primer a caire fins a la línia de fatxar, poden hi haver 5 tires de persones. Sí, no canvia una agulla. És espectacular la gent, estan assentats, estan disfrutant d'un bé de rellevància local, com és les moros i cristians de Berroart. Des de luego, i se guanyen any rere any. Això... Va ser l'any 76 quan va començar la platja, el 78 va passar així al poble, per tant s'hi ha plogut i han anat a més, cada vegada més, i són ells, festers i festeres, que s'encarreguen d'això. Sí, és a dir, una cosa, els polítics tenen clar, que sense associacions i sense els veïns que vulguin participar, no servim per res. Res a fer. L'Ajuntament intenta organitzar, intenta apoyar a les associacions a través de subvencions o cedint el que té, carrers, locals, els mitjos que té, però si les associacions no s'organitzen i no tenen bona voluntat d'ells, el poble està mort. Que s'olvide qualsevol ajuntament que vulgui fer-ho ell tot sense la participació civil. Anem a deixar-ho així, sí. Participació civil. Si no participen ells, pueblo muerto, ciutat morta. Sí, són la part fonamental. Bueno, veiem ahir ja que ja està... Clar, dona gràcies, sempre ho diem en els directes, quan veiem aquestes criatures que es donen a pensar això de la festa de moros i cristians no s'acabarà en la vida. El relleu generacional està garantit sempre. Si tu des de minudet fas l'empel del bon taronger, sí. Sempre tindràs bona taronja. Si des de minudet els xiquets ja s'ensenyen, creixen en això, creixen ben com son pare, sa mare, han disfrutat i ells s'ensenyen a disfrutar. Els xiquets fan el que fan els majors. Així és. Així que la culpa de qui és que els xiquets a vegades torts, per culpa nostra. Els pares. Si l'empel de ruïn és perquè la soca és ruïn. Perfecte. Molt bé, bona femenina. Deixem que tornes al teu seient per a continuar disfrutant. Moltíssimes gràcies per recolzar la festa i per recolzar-la de moltes maneres, però també presencialment, que això és important. Sí, ja t'ho dic jo, sense fallar. Perfecte. Sense fallar. Moltes gràcies, Boro. A vosaltres. Seguim en directe en la festa de moros i cristians de Berreguard. En directe, i si no falla l'ordre, així deuen estar els templaris, que són, que també formen part, formen amb dos esquadres en aquesta comparsa cristiana, que són de les primeres que s'encarreguen d'obrir la desfilada.
Els Templaris, dues esquadres que van acompanyades per la banda de música d'Alqueria de la Comtessa, que sona la música. Seguim en directe ara mateix quan s'acosta pues, la fila Camelot, que és la tercera cristiana, i continuem disfrutant en directe així a Telesafor. Dèiem que aquesta és el palco de familiars, amics, més arrimats de les capitanes i les ambaixadores, Cristiana i Mora. Així està la mare, no sé si podrem... Ahí està el nostre company, salut de la càmera. Hola. Vostè és la mare de... La mare de Maria José. Maria José Chova, que és la capitana Mora. Estàs disfrutant, de moment encara hi queda un poquet a la seva filla per així. Sí, jo disfrute molt. Però les festes, clar, la seva filla li ve de família. Hombre, jo sempre he així desfilat de moro, també. Tots, en casa tots. Home, jo, els xicots, tots. Per això ells també són així com nosaltres, moros. Moros. Però bueno, Maria José és neboda d'un tio cristià, Eusebio. Sí, d'Eusebio, que és germà meu. Que és el meu germà. En la família hi ha de tot? Ja ve de tot. Tot complet. Moros i cristians, ho tenim tot complet. Com veu vostè la festa? Any rere any cada vegada va més. Jo ara venia i cada vegada costa més aparcar. Hi ha molta més gent que ve. Té molta gent, a cada volta més. No sé per què, mira, que m'agrada molt a tots. A mi m'agrada molt. Jo ho disfruto més que ningú. Perfecte. Deixem que continuï a disfrutar. Moltíssimes gràcies per atendre's este ratet, per molestar-la, que continuï a disfrutar de l'entrada, Mora Cristiana. Molt bé. Continuem en directe ara mateix perquè s'acosta pues, més filades, perquè hem vist la fila Camelot i ara venen més protagonistes de la festa, de l'entrada de moros i cristians. Estem en directe a Bellreguard ara mateixa per a continuar disfrutant de l'entrada mora i cristiana. Estem veient ara Almogàvers. Tenen una escuadra, hem de dir una curiositat, que la cap d'esquadra és Nieves Fernández. Està veient Nieves Fernández, és la cap d'esquadra d'Almogàvers. És la cap d'esquadra que volia dedicar aquest càrrec de cap d'esquadra a son pare, que farà un mes, va faltar. I ella volia dedicar aquest cap d'esquadra a son pare.
y continúen el Salmogaves junta Camelot, que es la otra fila cristiana que desfila en aquesta majestuositat de la seva cap d'esquadra. I Almogaves i Camelot van acompanyades per la banda Real de Gandia Convoy. Bueno, seguim en directe ara mateixa, mentre s'acosta ara Guerrers de Sotalla, ja es veiem enfilant per aquest carrer que creua amb l'avinguda, que és la recta final d'aquesta entrada Mora Cristiana. La primera fila que desfilava era Drax, la primera comparsa cristiana que obria aquesta espectacular entrada. I un dels membres d'aquesta fila és el president de l'Associació de Moros i Cristians de la localitat de Bellreguard, Eusebio, que ens acompanya. Molt bona vesprada, Eusebio. Què tal? Com va la cosa? Ara ve ja. Ara ve ja. Bueno, comentes com ha anat aquesta entrada, Eusebio Martínez, deia, president de l'Associació de Moros i Cristians, però una primera pregunta abans de com a president, com a membre de Drax. Com ha anat la desfilada? Molt bé, l'any... Pillor que l'any passat, perquè l'any passat em portava i en guany he tingut que caminar. És patitjar els carrers, si mai, Jordi. Exacte, exacte. Perquè comentava abans, l'any passat va ser el capità del bàndol cristià. Que suposa que seran sensacions diferents, però no es deixa de viure la festa. Jo crec que l'estic vivint la millor en guany que l'any passat, perquè l'any passat ja estic analitzant-la. Comentàvem, Eusebio, com a president ja de l'Associació de Moros i Cristians, suposa que tot un luxe, no?, veure com... Perquè jo deia que n'hi ha molta més gent que l'any passat. Hi ha moltíssim de públic, a part d'això el temps ha sigut millorable, crec que ni la millor predicció m'ho donava, això. Però, escolta, i la gent està responent, sobretint el handicap, que sempre ha repetit jo un any, em faig molt pesat, però la Gina, gran dia, i un guany coincidim amb ells. Però mira, ho tenim ple... La gent ho té claríssim. Li agrada la festa, li agrada els Moros i Cristians, i on va avui, a Bellreguard. Exacte. I així estan. Veiem ahir, què dèiem, Guerrers de Sotalla. Sí, Guerrers de Sotalla tenim la primitiva. Comparteixen banda, són la primitiva, tenim una de les comparses més antigues del poble, de les fundadores de la festa així en Bellreguard, i Guerrers de Sotalla, que és fruit d'una fusió de dos comparses que es van fusionar per ostentar la capitania fa d'un any, que van fer una gran capitania. Espectacular, ahí veiem les imatges. Sí, sempre molt guerrer, sempre. El maquillatge i el vestit, el traje és espectacular. Sempre molt guerrer, sempre, en la seva línia. I hem de dir, grans caps d'esquadra. No, a veure, fem un concurs de caps d'esquadra i la gent, quan passa per tribuna, intenta donar tot el millor que té. O sigui, un concurs de caps d'esquadra, sí, també. Era per donar-li una al·licient a la festa, per motivar a la gent que fa de cap d'esquadra, que pareix que siga que li donaven el càrrec de cap d'esquadra al que no volia dir que no. I ara la gent està motivada i intenta donar-li... Vamos, que qui és cap d'esquadra és perquè realment vol i lluita per això. Correcte. Bueno, dèiem, ahí estan. Primitiva. I ara disfrutem de la música. De la música Banda d'Adult. Thank you.
Mentre seguim escoltant, heu sabut la banda d'Ador, ja veiem el fons, com s'acosta l'antelot del llac, que desfilen acompanyats també per l'altra fila, aigua al coll. L'antelot del llac, una de les compares de la segona generació que dic jo, fills de Festel, i gent que no era festera, que es van incorporar a la festa en l'any 99, i una fila que van assentar la capitania en l'any 2010, i avui el coll va ser la malograda any que vam anul·lar el desfile per la pluja. Ah, sí, va ser suspès a l'entrada per la pluja. Exacte, van caure 100 litres per metro quadrat a les 5 de la vesprà i van haver de suspendre. Quina mala pata, quina malícia deu donar això. Només ha suspès una vegada. Una vegada només en la història. I va ser aquest any. Doncs suposo que... Però avui, allò de l'oratge no ho tenim mal. No es podem queixar. Molt bé, comentàvem que és molta la gent que acudeix a aquesta entrada Mora Cristiana de la localitat de Bellreguard. I clar, el president de les Corts Valencianes no podia faltar en aquesta entrada, Enric Morera. Enric, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada i molt bon dia de Sant Miquel, patró de Bellreguard. I es nota que és l'estiuet de Sant Miquel, també, així estem... Ho tenim tot a favor. L'Arcàngel, que és festa en molts llocs, en l'Alguer, la ciutat de l'Alguer, allà en Cerdanya, o en Llíria, que et diuen que n'hi ha una ploma de l'Arcàngel Sant Miquel. Però en tot cas estem així disfrutant en bona companyia, en la companyia, agrair la invitació de l'Ajuntament de Bellreguard i del seu alcalde, Alexandre Rois, i dels bons amics que tenim així en aquest poble de la Safor. Això dèiem, també Enric Morera, sempre que pot, siga en Oliva, siga en Bellreguard, allí està, per a recolzar com a president de les Corts Valencianes i per estar al costat d'amics. Efectivament, ja em poden donar el màster d'entrades de moros i cristians. No parlem de màsters. Bueno, com ara apareix, és una pena perquè en l'esforç que costa tants joves o no tants joves, l'esforç i el sacrifici econòmic, que ara pareix que algú les regalen, no? Però bueno, estem de festa, però també el que és aquests ambients aprofites per a xerrar i per a escoltar i per a reflexionar i compartir idees del món i de la realitat que tenim, i sempre n'hi ha alguna cosa que aprens i que pots ajudar a impulsar des de la responsabilitat que tenim en aquests moments com són les Corts Valencianes. Enric, tenim ací al nostre costat, que ara ja, si no passa res, m'acompanyarà un bon ratet. Però no sense el puro, el president de la festa. El puro no pot faltar. Ho donen a fer-ho del màster de moros perquè coincidit en diversos d'entrades. Ho donen a fer. Deia, ara que tenim a ser Eusebio com a president de l'Associació de Moros i Cristians, tenen molta culpa els festers i festeres, que són els que s'encarreguen de treballar. Ho comentava abans Moro Femenina, que la societat civil, festers i festeres, són la clau. Sense ells no es podria ser realitat tot el que estem veient ara. Bueno, efectivament, l'estructuració social de la festa és molt important perquè fa que la gent convisca, s'ajunte, reunisca en un ambient festiu, i això és bonic. Per altra banda, té la dimensió econòmica, la dimensió social, la dimensió cultural, però és millor juntar-se i reunir-se i no estar a soles. I per tant, en aquests dies de festa, el bonic és que la gent no estigui a soles, que s'ajunten les famílies, que s'ajunten les colles d'amics i que ho visquen plenament. I sobretot, posar en valor una cosa que jo crec que és fonamental, que sense música no n'hi ha festa. I estem veient una quantitat de música, i això diu molt a favor del nostre poble, del poble valencià, i és un element a destacar, la quantitat de societats musicals que tenim, en l'esforç que això suposa. Ara passarà la banda de música del Real. Efectivament, la de Palmera, que acompanyen a l'Arcelot del Llac i algú al cos, si els sembla. Anem a veure si veiem el seu alcalde, que me consta que toca... Sí, des d'ací estic veient-ho ja. A veure, està Álvaro per ahí. Allà enmig. Allà està, allà enmig. Escoltem la música, si els sembla. L'agrupació musical de Palmera, que sí, estava l'alcalde. Efectivament, el bar català estava allí, i és molt bonic el de la societat, i no passa en cap lloc del món, perquè no entenem la festa sense la música.
i en gran mesura les societats musicals, que és un orgull que cada poble i ciutat tinga una o més d'una, doncs això és un sacrifici molt gran per a les famílies i per a la gent que està ahí, i és un element també de cohesió, de vertebració social molt digne del nostre poble. Veiem ara la imatge, la fila creuada, que és, en esta quedaran dos més per a tancar aquesta comparsa, aquesta entrada del bàndol cristià, creuada, i així estem tots esperant, familiars, amics, responsables polítics, municipals, comarcals, provincials, autonòmics. Tots volem venir a Bereguard, Eusebio? Tots, la veritat és que som un poble cuidor, tenia que dir-ho. Creiem que tratem bé a la gent. Mira, ma mare veia a la carnisseria nova, ma mare, que segurament vos estarà veient des de l'Alqueria, la comtessa, diu, l'ha acompanyat així a comprar així a Bereguard, perquè n'hi ha molt bon gènere així en la carnisseria nova, així en l'avinguda. No? Sí, això podria... Hi ha molt bon gènere de carn, així en Bereguard. Bueno, aprofitant ara de comentaris de policia, clar, no seria possible este directe sense els patrocinadors, com per exemple estem el pub Punt d'Encontre per a quedar amb els amics, pub Harley, gran varietat de cerveses i gins, amb la millor música actual fins a les 4 de la matinada, pantalla gegant per als partits de futbol i per a pegar un mosset, hamburgueses, sàndwich i bocates, el carrer Abadia, així, en Bereguard. Ahí veiem la bandera creuada. En la creu de Malta, la creu dels Templers, que acompanyava Jaume I en la seva reconquesta, allà en el segle XIII, a principi del segle XIII, i això és una efemèride que també ens senyala en un passat gloriós del poble valencià. I hem de recordar, jo també faig la meva publicitat institucional, que enguany és el 600 aniversari de la creació per part de les Corts Valencianes, 600 anys de la nostra Generalitat. És una efemèride també important. I aquestes festes, d'alguna forma, ens recorden el nostre passat de regne valencià potent i dominador de la Mediterrània. Ahí veiem ja el cap d'esquadra acompanyat pels membres de la seva esquadra. La secció jove, on està el cap d'esquadra, fill d'un fester de la mateixa fila, de Bereguard, porta uns anys començant en el tema de camps d'esquadra i, escolta, de fer molt bé, la veritat. El que estic veient jo és que estan pegant un toc més bàrbaro del que ells volien desfilar. Més bàrbaro. Sí, els trajes estic veient... Un enrotllo vikingo, no? Porten ahí tipo Braveheart, però estos els enviem a Siri i ho arreglen, La veritat és que aquesta imatge es posa en el paper i entre el maquillatge, el traje, la veritat és que aconseguissin un resultat que... I la marcialitat? Sí. Tu te trobes una marcialitat i un rigor, van tots perfectes en el pas, és una entrada militar molt bonica. El veu disfrutant de la festa. Bueno, i estem veient que quan giren, la fila de l'esquadra va recta, que això també és important. Bueno, veiem a creuada. Ara tenim la segona quadra, la creuada. La segona quadra. I entra el camo... Juan Samarí. I s'ha passat el guanyador de camo. Ahí el veiem. La veritat és que ha posat a molta gent de peu. I acompanyats per la banda de música de Xeresa. Seguim en directe, ja se'n va, continua per l'avinguda principal, esta recta final de l'entrada, la banda de música de Xeresa, i ja estan enfilant cap ací, es veiem ara en imatge,
a la fila Corsaris, que aniran acompanyats per la xaranga Cabuts. Bueno, volem aprofitar, no molestar més Enric Morera com a president de les Corts Valencianes. Deixem que torni al seu seient, que continuï disfrutant d'aquesta festa gran de Moros i Cristians de Bellreguard. Molt bé. Doncs pues moltes gràcies. Ara veurem, ja estem a punt de veure la capitania cristiana. Per tant, anem a veure-ho en tota la energia i en totes les ganes de veure la capitania. Moltes perfecte, gràcies. Enric, gràcies. Seguim en directe ara mateixa, quan estem disfrutant d'aquest directe en casa, a través de Telesafor. Recorde que també per streaming es poden seguir en la web telesafor.com. Així és que ahí tenim a la gent que està esperant que arribi, ahí veiem. I tot això és possible gràcies a altres patrocinadors com Talleres Autovip.es. Vine a visitar-nos Autovip.es en la carretera nacional a 332, quilòmetre 219 de Bellreguard, i disfruta de les nostres grans ofertes en canvi de pneumàtics i llantes. Consultes al telèfon 96 289 82 16. Autovip.es. I seguim en directe. Seguim en directe ara mateixa en Telesafor, quan són les 7 i mitja de la vesprada i cada vegada està més a prop Corsaris, que van ostentar, Eusebio, la capitania, sí, en l'any 2009. En l'any 2009, a l'any siguient de la fundació de la comparsa. Van fer el sordet aquest any i el va tocar. No obstant, ells tenen un... Dins del que és l'estil de Cite per robar-te, tenen la part més peculiar de la festa. Bueno, seguim ara mateixa i mentre veiem que s'acosta la... Mentre veiem que s'acosta la fila Corsaris, parlem amb una altra de les persones que té responsabilitat relacionada molt directament amb aquesta festa, perquè no s'ha volgut perdre l'entrada de Moros i Cristians de Bellreguard, el vicepresident de la UNDEF, que està amb nosaltres, Rafa Pallà. Rafa, molt bona vesprada. Igualmente. Així disfrutant més d'en tots. Disfrutant, veritat? Així no hi ha ningú que se'n vagi amb ganes de festa ni d'espectacle. No, segur que no. Com està veient l'entrada de Moros? Molt bé, molt bé. I el que a mi m'agrada és que no n'hi ha ningú talló, va tot perfecte. És important el ritme en una entrada de Moros Cristiana. Jo sempre dic que si n'hi ha que retrasa una entrada no n'hi ha problema, però que no n'hi hagi tallons. Una vegada comença sense tallons. I així portem ja 6 filades i va perfecte, perfecte, perfecte. Que és lo bonic. Com a vicepresident de la UNDEF, suposa que en vore així, per exemple, tenim un bon exemple en Bellreguard, en vore aquestes entrades, aquestes posades en escena, omplir de satisfacció i n'hi ha molta qualitat. N'hi ha qualitat. La festa no s'acaba. Tots els que estem mos agraden les festes, perquè ho fem tots i desgraciadament el ficaran en tots els que parlen. Però nosaltres anem per totes les comarques, perquè ara som set, a la UNDEF perteneixen 74 pobles. Entonces les dividim i anem a mirar-ho tot. Per mirar-ho. Si una cosa es fa mal, doncs dir, senyores, que això està mal. Però sempre agarrem el bo de tots els pobles. Ahí veiem la primera esquadra de la fila Corsaris. Xulíssim, rectes, giren com deuen de girar i la música espectacular. És el que ens agrada. És que ho té tot, la festa de Moros i Cristians. Té la vistositat, té la música, té la tradició, té la participació familiar, té la part de la història. La història i el públic. Efectivament. El públic sempre n'hi ha per tots els llocs. Públic que és poc, com ara està aplaudint. Si no es deguera públic, no n'hi hauríem fet. Veiem la segona esquadra de Corsaris, que van acompanyats per la xaranga Cabuts. Escoltem un poc la música. Eusebio Martínez, que està així amb mi, ha estat un bon ratet com a comentarista, tirem una maneta.
membre de la fila Drax, però president de l'Associació de Moros i Cristians de Bellreguard. Deixem, Eusebio, que te vagis a disfrutar des de la tranquil·litat d'aquesta entrada. I espero jo que disfruteu també vosaltres de l'entrada. Ja estem disfrutant, i més que vos queda per a disfrutar. Sí, jo crec que sí, ens falten els dos plats principals, que són les capitanies. Eusebio, moltes gràcies, un plaer tornar a estar ací, tot l'equip de Tenerife per a vosaltres. Igualment, moltes gràcies. Seguim en un altre en directe i també, recordem, estem ací en Rafa Pallà, que és el vicepresident de la UDEF, una entitat d'entitats festeres on els moros i cristians tenen un pes important. Encara que el nom de l'entitat és Entitats Festeres, però bueno, parlem moros i cristians. És l'únic nacional d'entitats festeres, que es refereix als moros i cristians. I moros i cristians, per això que quede ben clar, perquè moros i cristians, dins de la celebració festera en general, tenen el seu tiró. Efectivament. Bueno, Rafa, no li llevem més temps per a que disfrute des de la tribuna oficial d'aquesta entrada, perquè ja se'ns acosta la capitania. Se'ns acosta en tota la tranquil·litat del món. Rafa Pallà, com a vicepresident de la UNDEF, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Fins una pròxima. Seguim ara en directe, ahir ja veiem que s'acosten els membres de la fila Cavallers del CID, que ostenten la capitania de Guaià. Saludem, no, els dos són els que precedixen, obrin les portes a la capitania cristiana, que després ja diem, ahí estan les muntanyeses. De moment s'acosten, ahí veiem ja Cavallers del CID, l'última fila cristiana abans d'arribar la capitana. Se n'ha anat Eusebio Martínez, el president de l'Associació de Festers de Moros i Cristians de Bellreguard, i ens acompanya ara Ferran Bonet, que repeteix com a comentarista. L'any passat va quedar content i torna. Ferran, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, Daniel, i molt bona vesprada a tots. Disculpeu que vinga amb aquesta veu un poquet... És que són massa dies de festa. Són uns quants dies de festa i enguany no m'ha quedat ningú acte per veure. Clar, avui és l'últim dia, però porteu ja, que quede bé clar, avui és el dia de gala, per dir-ho d'alguna manera, però així porteu ja molts dies pegant-li. Sí, a Bellreguard tenim la particularitat que fem el desfile, l'entrada dels bàndols moro i cristià, l'últim dia de la festa, quan el que és habitual és que sigui el primer dia. Així és una tradició, s'ha fet sempre així i així no ho mantenim. Inclús alguna volta s'ha parlat, i si provarem a fer-ho diferent? I no. Si dona bon resultat, per què tocar-ho? Efectivament. Així, aquesta associació sempre ha sigut molt donada a fer canvis i anar provant coses i iniciatives, que algunes han fructificat, altres no, però n'hi ha algunes coses que sí que mantenen i és l'essència dels moros i cristians de Bellreguard. Això és el que fa... que identifica aquestes festes de moros i cristians, que grans i menuts, sabíem aquesta imatge, que demostra que grans i menuts de totes les edats disfruten en aquesta entrada mora i cristiana. Parlàvem, Ferran, que són Cavallers del CID, que van ostentar la capitania el 2011. Repetim, són 13 les filaes cristianes i 16 les mores. És a dir, ahí és nada. Sí, el cert és que Bellreguard sempre ha sigut un poble amb moltes filaes. No són molt nombroses, però de fa un temps cap aquí les filaes han anat augmentant de tamany gràcies a que s'han fet, són filaes familiars. L'origen de les filaes a Bellreguard són colles d'amics, grups d'amics, però clar, aquests amics i amigues ja han crescut, ja s'han casat, han aportat nova gent a la festa i ahir vegem la llavor, si vegem els xiquets, que són la llavor i el futur de la festa. I sempre ho diem, quan parlem sobretot de moros i cristians, que veiem aquesta imatge que estem veient ara mateixa, que vostès estan veient des de casa gràcies als nostres companys, a tot l'equip tècnic de Telesafor, que replega aquestes imatges i aquest soroll, i per a fer-los arribar a les seues cases a través de Telesafor i per streaming a través de la web telesafor.com. Sempre que veiem aquesta imatge ho diem, el futur de la festa està més que assegurada en aquest relleu generacional, en aquesta combinació de totes les edats, perquè pràcticament és tota la família. Correcte, ja els moros i cristians de Bellreguard ja estem buscant els 40 anys d'història i ja ha passat pràcticament una generació. Ja estem en la... Aquests que estem veient, aquests xiquets, ja són la tercera generació de festers de Bellreguard. I és un orgull que tenim
que no para de créixer. Cada volta n'hi ha més afició i ja vos dic que me veus xiques com s'emocionen, com ballen i com viuen la festa des de la més infantesa. Perquè també van mamant-ho, en el bon sentit de la paraula. Sí. La de veritat fet, és que sí. Es nota. Després jo imagino que els capitans, com no ho sé com va, perquè les capitanies guarden celosament els secrets, sí. Com serà la capitania, però en no poques capitanies hem vist els fills o filles del capità, capitana, acompanyant-los dalt la carrossa, inclús xiquets de bolquers en el maxicosi, sí. I és vamos, lo més gran. I és una meravella veure aquest tipus de implicació des de ben jovenets. Mm. Ahí veiem ja sí. A la cap d'esquadra de la primera esquadra sí. de Cavallers del Cid, sí, que és darrere d'ells ja vindrà la capitania. El que vos dia, Cavallers del Cid, en el seu origen era una comparsa d'homes. I ara és una comparsa familiar i així vegem, pensa que és Zoraida, que no la veig bé del monitor. Sí, Zoraida, és la cap d'esquadra de la fila femenina de Cavallers del Cid. I vegem que cara de felicitat. Sí, sí, sí. Porten un traje preciós, un traje de negres, de guerrers. Perquè així, tant moros com cristians, n'hi ha dues tendències en el tema dels trajes. Tirant més bé a cavaller, com és l'estil de la meva comparsa, de la fila Dracs, o trajes de negre o de guerrer, més tendència africana, plomes i banyes i aquestes coses. Perquè així cadascú tria el que vol. Sí, sí, no n'hi ha norma d'indumentària, així cadascú tria el seu traje lliurement. Continuem en directe i la veritat és que cada vegada que passen les esquadres la gent aplaudís. En aquests camps d'esquadra que arranquen l'aplaudiment de tot el públic que està així als dos marges de les diferents carrers per on travessa la desfilada. I ahí està la segona esquadra. Sí, l'esquadra masculina. Com vegem, és un traje, és una mescla entre cavaller i un traje de negre. Aquesta barreja, tot un conjunt del maquillatge i el traje, que dona aquest resultat tan espectacular visualment. Ahí tenim el primer pla, Felipe, el cap d'esquadra de Cavallers del Cid. I una altra cosa important, estem destacant-ho, estem així junt en la curva. I veiem així, comprovem, que cada esquadra pega la volta en línia recta. És que ja és molta experiència, molta pràctica durant molts anys i girar este cantó és el que puja. Escoltem a l'agrupació musical Santa Cecília de Dos. Bueno, ja se'ns va ja, Ferran, l'agrupació musical Santa Cecília d'Ador. Ja, bueno, de moment, ara veiem. Hi ha un cap ahí que està un poc tapant la imatge. Es fan de rogar, no? Els capitans cristians. No es fan de rogar. Estem... la part cristiana del desfile és la part més ràpida i
i ja estan així pràcticament. El que passa que es vol donar espai perquè no s'acoplen les músiques. Aleshores, la capitania, amb més compte, li se deixa més espai. Però ja estan ahí. Això, el pas cristià és molt més ràpid que el pas moro i passa rapidet, passa bé. Ahí estem ja veient-los, com s'acosten cap on estem nosaltres per enfocar ja aquesta recta final. Està alçant-se. Doncs bé, la capitania cristiana enguany és la fila muntanyeses, que ha sigut sempre una fila de dones i, clar, tant la... Tant la capitana com l'ambaixadora, amb dues dones, han fet un gran paper i han sigut les més protagonistes de tots els actes d'aquest esmor. Bueno, seguim així en directe. Ferran me l'ha deixat allí en el set, que té muntat així en Telesafor, per oferir-nos aquest directe. I jo m'he anat així, perquè volia tornar a xafar el carrer. Veuen que ja van per allí, són l'agrupació musical Santa Cecília d'Ador, i s'acosta ja la fila capitana cristiana, que és Muntanyeses, que va acompanyada per Espercius, Dracs i Benimerines. I és que així tots volen fer la festa. Espercius serà la capitana de l'any que ve, del 2019, i ara estan acompanyant a les muntanyeses en la seva capitania cristiana. I clar, hem parlat amb ella al principi del directe, d'ací l'entrada More Cristiana de Bellreguard, i volem veure pues, un poc la seva primera impressió abans de que arribi la capitania cristiana, l'alcalde de la localitat, Àlex Ruiz. Venim a molestar-te una miqueta més. No, bueno, un plaer. Bueno, ja s'acosta la capitania cristiana. Com veu les festes l'alcalde? Magnífiques. La pregunta és de caixó, però bueno. Sí, magnífiques, no, la veritat és que magnífiques. Són unes festes molt participatives, molt populars i on la gent té molta gana de festa. N'hi ha molta expectació, perquè ningú té ni idea, ni tan sols l'alcalde sap què mos va presentar la capitania. No, ni tan sols l'alcalde. El que sí sé és que és tot un orgull que... sent alcalde, les dues capitanies siguen de dones, no? A Bellreguard és la primera vegada que passa i tant la capitana com l'ambaixadora cristiana, com la capitana i l'ambaixadora moro són dones. Això de les dones al poder. Les dones al poder. Així és directament les dones al poder. Sí, les dones al poder, perquè a més elles són el verdader motor de tot. On estan les dones es nota. Molt bé, bueno, això la cosa va poquet a poquet, però al ritme que toca, no?, per a disfrutar. Sí, jo crec que sí, a més, creant expectativa, com es veu, perquè van per allà amb una escala pujant als balcons i no saben què estaran fent. La veritat és que l'imatge és que dius, això, i què estan fent? Exacte, a veure què ens deparen. Molt bé, Àlex, deixem que ja estan a punt d'arribar, moltes gràcies. A vosaltres. Bueno, Enric, que ja s'acosten. Anem a veure, estan pujant per una escala per allí, a veure la capitania que mos depara. Tenim un poquet d'expectants, com tu has dit. Un poquet ja de dubtes, gràcies. Seguim en directe en Telesafor perquè ja s'acosta la capitania cristiana Muntanyeses, que són les màximes protagonistes en aquest directe a Telesafor. Recorden, per streaming també la web telesafor.com. Tots expectants, tant la tribuna oficial de les autoritats d'entitats com també del palco de familiars, amics, amigues. I s'acosta, Eusebio, que ja s'acosta a la capitania cristiana. Eusebio, dic jo, Ferran, que Eusebio està en el palco, l'acaba de veure. Ferran, que ja s'acosta, en veritat? Sí, sí.
Sí, sí, ja tenim així l'estandarte i ja ve per així darrere que ja ve algun espectacle i estan fent alguna performance que ara veurem més en detall. La veritat és que ho estaven comentant l'alcalde, el president de les Corts Valencianes, que estaven ahí en una escala pujant a un balcó. La veritat és que expectació màxima. Ja veiem també el foc, element que està present en aquesta posada en escena de la Capitania Cristiana, en aquesta gran festa de moros i cristians de Bereguard. Filar muntanyeses, Capitania Cristiana, d'aquesta festa en Bereguard del 2018. Anem a recordar que en este cas la capitana cristiana és Montse Tortosa i l'ambaixadora Verónica Álvarez. Sí, amb dos són de les festeres amb més tradició aquí a la festa. Així vegem l'estandard que el porten membres de la fila Espersius, que col·laboren amb la capitania. Sí. Així és molt típic que hi ha tres filaes pues, isquen col·laborant i fent part de les desboatos, de les activitats, dels ballets. I així vegem en primer lloc l'estandard acompanyat per l'espectacle Conquesta Cristiana d'Escales. Bueno, i hem de dir en aquesta participació, en aquesta germanor, que fins i tot arriba al punt de... perquè hem comentat que una de les que participen són Espersius, Dracs i Benimerines. Benimerines són els moros. Sí, són mores. Així ja vos dic que Bereguard és una festa, té una festa molt oberta i en fi, no mos tanquem a res. Un moro pot ajudar a un cristià i un cristià pot ajudar a un moro. Això no hi ha ningun problema. Ara mateixa ja veiem ahir aquesta escala que la gent és que la veritat és que entre esta imatge i la música pues, s'aborrona la pell. Veiem aquest espectacle de la Conquesta Cristiana d'Escales. La veritat és que estan reproduint finalment la història. Ahí està aquesta Conquesta Cristiana d'Escales. Venen acompanyats per l'espectacle Tambors de Foc. Com si d'una pel·lícula es tractara, la veritat. Pues és complicat fer aquesta classe d'espectacles. Hi ha que entrenar molt al llarg de l'any. Jo també he participat en espectacles d'aquestes característiques, del grup de lluita Mercenaris, de Bereguard, que és també nascut dins del seu d'aquesta associació. I vol dir que preparar tot això... A vegades pareix que es faça fàcil, però porta moltes hores d'assaig. Treballet de valent perquè ara estigueu disfrutant d'aquestes imatges amb la Conquesta Cristiana d'Escales. Ahí van a envair aquest balcó. Hauria gent. Veient com lleven un estandard moro per a posar el cristià. Ese és el moment. I és que, com diu l'explicació, la gent acompanya vivint esta posada en escena. Sí. Per a posar les seves premtes, cristians. Pues és una operació prou arriscada, plantar-se d'aquesta manera en escales de fusta, perquè clar, sí. Tots pugem a una escaleta ben feta i ben deixada, però una escala de fusta ja és per a pensar-se un poc. I ja, que des d'ací es veu baixer, però ja té la seva altura també, la veritat. Sí, sí, és un primer pis. Bueno, com deia, l'explicació d'esta fila muntanyeses, Capitania Cristiana, tots els grans guerrers escriuen les seues pròpies victòries i totes les victòries es lliuren en camps de batalla que amaguen grans secrets. Grans secrets com aquells que envolten a les muntanyeses. Exèrcit que es va convertir en llegenda per alliberar a les seues terres del domini de tropes sarraïnes. Els primers atacants han entrat en el poble i han netejat els seus carrers de sarraïns. Les banderes del bàndol cristià omplin els carrers.
el gran secret anava a ser descobert. El poder dels quatre elements, terra, foc, aigua i vent, arribava a elles per fer-les invencibles. I el so dels tambors retomba en la llunyania, però allà ara es tenim així davant, el so dels tambors. És que, com ens expliquen ells, cada colp de tambor anuncia el retorn de la llibertat al poble de Bellreguard. Així, l'expulsió dels arraïs de terres cristianes ha arribat a la seva fi. Les tropes de la mitja lluna són conduïdes a un desterrament perpetu per les tropes valeroses dels dracs joves, amb l'ajuda d'un xanquer, qui serà l'encarregat de portar l'esquadra mora encadenada fins a l'exili. Tot això anirem veient, anirem descobrint aquests secrets que es porta la capitania cristiana, que David ha comentat més Ferran, que treballen de valent tot l'any per avui poder disfrutar i donar, deixar un bon sabor de boca, no?, en la seva capitania. Tots volen deixar empremta, que quede gravada. Exacte. La capitania és un esforç molt llarg, de molt de temps, de molta gent, i tots volen lluir-se al màxim. Si vegem ja com s'apropa l'espectacle dels Esclaus de Foc, amb dos filades de dracs joves que venen vestits de moros. Algo passarà ahí? Algo passarà. Veiem cadenes per allà darrere. Que venen acompanyats d'un xanquer. Vistós també este traje, molt diferent, molt particular. Sí, és un traje de moros i té una explicació de per què venen a Xina. Perquè és un espectacle, són els esclaus moros que... Bueno, ara ho veurem, ara ho veurem. Estem sin de dubtes gràcies a aquest directe de Telesaport, gràcies als nostres companys tècnics que estan ací a peu de carrer, en control, per a fer realitat aquestes imatges, amb aquest ambient, amb aquest so, perquè arribin a les seues cases, perquè puguen seguir-nos en directe ací, a través de la seva pantalla en Telesaport i també a través de la web telesaport.com per streaming. Continuem disfrutant. Vegem com així els dracs joves representen el desterrament de les tropes mores i sarraïnes. Com al ser expulsades se van al desterrament. S'entenen que abandonar la terra i seguir la seva fugida cap al sud. Ahí veiem el xanquer que porta encadenats els moros. Ahí està la sorpresa, ho veiem perfectament. Però els queda poc, perquè després ja vindran els moros per ocupar el seu lloc. Però de moment ells són els vencedors. Mireu, hem vist passar en la primera fila a Pablo, que és el cap d'esquadra dels dracs joves. I així veiem com està també Núria Moratalla, que també és la cap d'esquadra de dracs joves, que va ser guanyadora del concurs de caps d'esquadra. La veritat és que és curiós el concurs de caps d'esquadra. Comentàvem en Eusebio que això també és particular d'ací de Bellreguard, i això demostra que qui està allà ara com a cap d'esquadra és perquè realment ho sent. Sí, n'hi ha molt de pique, i vaig a dir una cosa, aquest concurs no té premi en metàl·lic, no es dona ni un cèntim, simplement un trofeu, i n'hi ha molt de pique, i la gent s'enfada, i també, i perquè jo no, ha anat d'un punt, ha anat de nos dos, la gent s'ho pren molt a pic. Se agarra molt en sèrio. Continuem veient l'espectacle que s'oferís la fila Muntanyeses, amb aquesta capitania que ostenta en este any 2018, així en les festes de moros i cristians de Bellreguard, i que un any més poden vostès seguir disfrutant des de les seues cases amb primeríssimes imatges al detall de tot el que està passant així en la localitat de Bellreguard. I continua lluint-se la cap d'esquadra, com ha de ser.
I un fet que també estan posant de molta rellevància és l'esforç que fa en el tema del maquillatge. Sí. Que es contraten maquilladors professionals per a fer això que veieu. I ara ja veiem i escoltem tranquil·lament a la banda Associació Amics de la Música de Palma de Gandia. És un grup de valents guàrdies que obrin pas a l'element del foc, portant unes meravelloses torxes. El foc espanta els perills que puguen envoltar el triomf a cada batalla. Les 8 en punt i a aquesta hora veiem este secret també del foc. Espectacular la imatge. Este és l'espectacle Oxus. I no hem arribat ni a l'Equador de la Capitania Cristiana. Estem en el primer terç de tot l'espectacle. Així vegem la representació de l'espectacle Oxus. És un espectacle de foc d'unes valeroses lluitadores i guerreres que quede clar que aquesta capitania és una capitania en femení. Recordem que enguany per primera vegada els càrrecs moros i cristians tenen nom de dona. La capitana cristiana i ambaixadora cristiana són respectivament Montse Tortosa i Verónica Álvarez. Ja després veurem a la capitana i ambaixadora mora, respectivament Maria José Chova i Sònia Pastor. Així és que, com comentaves, Ferran, esta capitania, aquest toc... Així és, enguany les dues capitanies parlen en veu de dona. I val a dir que sí que és la primera vegada que coincideixen els quatre càrrecs oficials que són dones. Però així a Bellreguard hi ha hagut capitanes, hi ha hagut ambaixadores i capitans i ambaixadors ja han estat mesclats sense ningú problema. El masclisme no té lloc als moros i cristians de Bellreguard. Com ha de ser? Aquesta participació de totes i tots que és el que fa que festes com aquesta de Moros i Cristians de Bellreguard arribi al nivell que està arribant i de ben segur que anirà més. En tota la participació i tota la implicació de tots vosaltres, de ben segur que anirà més. Capitanies, que comentàvem, perquè la festa es va crear en el 76 en la plaça, després el 78 va passar així al poble, però el que són les capitanies són, crec que des del 2007, crec que es van crear. Correcte, les dues primeres capitanies van ser la fila primitiva i la fila albardins. I va ser... es va llançar la idea i les dues filades que es van fer abans a muntar les capitanies van ser aquestes dues. Després d'això ja ho vam organitzar com cal, ja vam fer un ordre, ja vam establir una sèrie de normes, perquè les normes vam anar creant-les conforme han anat apareixent les necessitats, perquè no ho tenien regulat, simplement no ho tenien regulat. I sí que han tingut que refer en el seu moment, ara ja no, el reglament de règim intern, etcètera, etcètera. Però no vull molestar-vos ara mentre vegem l'espectacle d'Oxus. És meravellós l'espectacle, la veritat. Thank you.
Bueno, continuem en directe, ja veiem cos a costa una nova part de l'espectacle, perquè es queda molta capitania cristiana per disfrutar, Ferran. Així, al fons ja vegem aparèixer la fila de les muntanyeses joves. I venen fent-li l'acord a l'ambaixadora. Ahí ja es veu la carrossa de l'ambaixadora Verònica Álvarez, que ve acompanyada del seu fill Marc. Ahí veiem el que comentàvem abans, d'aquesta participació familiar. Verònica, clar, acompanyada, com acabes de dir, Ferran, del seu fill, no podia ser d'altra manera que voler compartir amb el seu fill este moment tan especial, que la veritat ho recordaran tota la vida, perquè això queda marcat. Bueno, l'he passat a vosaltres, Ferran, vau tindre la capitania també cristiana, i això ja es queda per a sempre, veritat? Exacte, l'any passat, bueno, enguany ha sigut una altra vegada soldat de peu i es viu la festa d'una altra manera, sí. L'ha viscut totes les festes d'una manera molt relajada, però la capitania és un moment importantíssim. Jo el poso, per als que han segut càrrecs o seran o els que ho viuen a Xina, és més complicat inclús que una boda o que una altra celebració d'aquestes característiques. Que ja és dir. Però així, l'amic Eusebio, que l'any passat va ser capità, jo em penso que ni l'any de la seva boda, ni no sé. Això és comparable, home, no al naixement d'un fill, però sí a un gran moment en la vida. I la gent ho fa amb molta il·lusió, i així des de sempre hem vist la emoció en la que viuen la desfilada els càrrecs, en els altres actes també, però en la desfilada especialment. Sí, perquè damunt, si ja el fet d'estar per a tu mateixa de forma més interna ja és un moment emotiu, si damunt t'acompanya l'ambient, si damunt t'acompanya ese suport de la gent, del públic, veus que està tot el món fixant-se en tu, aplaudint-te, emocionant-se, també notes que estan emocionant-se perquè moltes vegades també s'alcen de les cadires, això pues, suposa que també t'arriba molt endins. Per a la gent que no siga festera de moros i cristians o que vinga del món de les falles, és com el sentiment que té la fallera major quan es crema la falla. És sí. El mateix sentiment, per fer una analogia. Veiem esquadra, la fila de muntanyeses joves que estan ahí obrint camí a Montse Tortosa, a Verònica Álvarez, que és l'ambaixadora. Ahí estem veient a Verònica Álvarez. Tinc ganes jo de la poner a la capitana també. Sí, sí. Però no, ara és ella la protagonista. També acompanyada per el seu fill Marc. Tot un luxe per aquesta esquadra de joves de muntanyeses estar obrint pas a la seva ambaixadora. Vegem a Verònica molt somrient, un maquillatge, el traje espectacular. Sí, vegem bueno. Marc, que està un poc seriós, està un poc assustat. Però ell, del moment. Sí, el seu fill, sí. El seu fill és el que estàvem comentant. Que ja està gran. És que jo m'ha quedat un poc perquè dic, no enquadrava en poner-lo tan gran, jo dic. Mare i fill saludant a la gent que està esperant este moment. Així, en els carrers de Berreguard, i vostès, des de les seues cases, a través de Telesafort també poden sentir aquesta emoció. En aquests moments tota la tribuna es posa en peu. Vegem com la carrossa representa un volcà, que és el leitmotiv d'aquesta primera part de la capitania del foc. El volcà, que també és un foc destructor, però també crea vida. I ahí veiem, escoltem la música del Centre Artístic Musical de Pedreguer, que està seguit a la carrossa de Verònica Álvarez Ochoa i Marc Capellino Álvarez.
Les 8 i 11 de la nit, estem en este directe, en les festes, en l'entrada de Moros i Cristians, i ja veiem que s'acosta allà al fons el ballet Associació Art i Dansa d'Oliva, que també forma part del boato de la posada en escena d'aquesta capitania cristiana, que ostenta la fila Muntanyeses i que està molt ben acompanyada amb altres filades que són Espercius, que serà la capitania del 2019, capitania cristiana, els Dracs i també els Moros, Benimerines. També és espectacular aquesta cibella, aquesta enfilada de l'avinguda, on desemboca aquest carrer que estem veient ara mateixa per a ser ja la recta final de l'entrada. I ara sembla que ja abandonem l'element del foc i canvia ja d'element. Ja ve l'aigua. L'aigua, com comentava Esperan, que és que retorna la puresa al poble, representada amb aquestes peces que van obrint, van repartint per a implicar al públic, que la veritat és que per a fer-los partíceps en estos ramellers d'herbes i també donant-los algun refresquet que d'altre, que també s'ho mereixen. Sí. Estan repartint fruits secs, un ramellet de floretes. Si vegem els xiquets com participen de la festa. Sí. I això és el bonic de la Bellreguard, que no només els Moros i Cristians és desfilar, sinó que també estan els ballets, també estan les actuacions, i en fi, Bellreguard és un gran exemple de tot això. Perquè n'hi ha ballets de l'associació, n'hi ha un grup de lluita que naix al si de l'associació, i són ballets, són espectacles que s'exporten. Que s'exporten i que participen a les eixides, a les entrades de Moros i Cristians de Bellreguard. No només de Bellreguard, sinó d'altres localitats, de la Safor, de la Marina, la Costera, en fi, que hem passejat prou. Passegem el nom de Bellreguard per tota la geografia valenciana. Com per exemple la participació d'aquesta ballet d'Associació Art i Dansa d'Oliva, que volen també posar el seu granet de sorra en aquesta entrada, en aquesta desfilada Mora i Cristiana. Bueno, així veiem aquest ballet que representa l'aigua, com ens comentava Ferran, aquesta aigua que retorna a la puresa al poble, representada amb aquest magnífic grup de ballarines i que fa renàixer la vida al mateix poble. I seguim perquè estem parlant de festa i qui sap molt bé de la festa de Bellreguard, del que és la festa en general, però també de la festa de Moros i Cristians, perquè ella forma part. És Marola Marco. Marola, molt bona vesprada. Molt bona vesprada a tots. Bueno, vares ser regidora de festes d'aquesta localitat de Bellreguard. També formes part de la festa a peu de carrer, veritat? A peu de carrer, així no és. La fila Almogàvers. Almogàvers, ahir estàveu també participant de la festa. Tot un espectacle, ja també pilles el moment de la capitania cristiana i estem, la veritat és que quedant-nos bocabadats. Espectacular. En la posada en escena i els diferents... baix i posades en i representar diferents elements en aquesta capitania. Sí, cada vegada va més. Sempre ho dic, que cada any es sorprenen les capitanies i és una festa que veus que va amunt. I jo personalment estic orgullosa de veure el que el meu poble és capaç de fer en unes festes com el Bellreguard. Jo no sé des d'ací si és jo la impressió que tinc, però com que cada vegada veig més gent en els... perquè els palcos, els dos palcos estan de gom a gom, però és que també els marges del carrer està de l'avinguda que tenim així, que és la recta final, sí. Com que cada vegada veig més gent. Pel que dic, perquè cada vegada
n'hi ha més espectacle, la gent ve així, gaudix, viveu meravelles, entonces és una cosa que atrau i per això jo crec que és degut a això de que els carrers estiguen de gom a gom. I així comentàvem, Ferran feia la referència, per tant, enguany són quatre les dones que ostenten capitanies i ambaixadores en moros i cristians. Sí. Tot un honor, no? La veritat és que sí. La veritat és que sí. És un honor i que més millor representació que per la dona que siguen quatre dones que representen els alts càrrecs de Bellreguard. Comentem, ahí estem veient, Marola, el darrer del ballet ve la plataforma Poblat, que són quatre cavalls que també són animals que donen molt de joc en una entrada, veritat? Sempre formen part de les entrades de moros i cristians, sempre. I estos xiquets muntats a cavall són els que simbolitzen ese renàixer de la vida gràcies a l'aigua que acabem de deixar enrere gràcies al ballet de l'agrupació Centre Artístic Musical, no, perdó, Ballet Associació Art i Dansa d'Oliva, que donaven vida i així estan els xiquets a cavall representant d'aquesta vida. És a dir, s'ocorren les capitanies. És un treball molt dur durant tot l'any. Avui és la culminació de tot i per això els nervis sempre estan a flor de pell. Jo suposo que tant Montse com l'ambaixadora que acabem de veure, que passava totalment emocionada, Verònica, és degut a l'esforç tan gran que fas durant l'any i veure que tot funciona i que tot és tan bé, doncs afloren els sentiments i és un orgull veure que tot és una meravella. Bueno, vosaltres m'has dit Almogaves, és la fila teua, Manola. Vau ser capitans en el 2016, és a dir, ho teniu ahí calentet, no?, l'emoció de la capitania. Per això sé de primera mà el que significa el que isca tot bé, que gràcies a Déu el temps ens ha acompanyat per poder gaudir d'aquest espectacle. I realment la meva germana va ser capitana. La meva germana des del moment que va pujar a la carrossa era tot un plor i una emoció, perquè els sentiments estan ahí i afloren en un dia com avui. Bueno, i si m'ho permets, suposo que ahir Nieves avui haurà tingut un moment molt especial com a cap d'esquadra. Sí, perquè fa molt poquet que son pare ha faltat. Entonces este desfile d'avui se l'ha dedicat a son pare. I quan hem passat per davant de la nostra càbila ens hem emocionat tots. I jo des d'ací vull dedicar-li-ho a ell en tot el nostre... El tirarem de menys perquè ell era una persona que també gaudia de veure la festa aquesta. Entonces va per ell i d'on estiga, que ens estiga veient tots els anys que ens queden. De més segur que estarà ben satisfet. Exacte. Continuem disfrutant d'aquesta meravellosa capitania cristiana de la mà de Muntanyeses, la fila cristiana que ostenta la capitania d'enguany, així a Bellreguard. I ara ja veiem, allà en imatges, de blanc, de blanco puro, estem veient ara mateixa. Ballet òpera, si no falla a mi la... No, banderes blanques, en el ballet òpera, efectivament. De nou, el ballet... que també... És part fundamental, fundamental. És que un desfile és música, és espectacle, tot forma part de la capitania. Entonces no s'entén un desfile sense un ballet. Efectivament. O almenys per a mi tinc que ser pensant que són fonamentals. La música és fonamental en tot. Clar, perquè sense música, moros i cristians... ja no seria. No, la veritat és que no. La veritat és que no. I és ajuda a la música, en aquesta, sobretot en el cas de les capitanies, que fan una representació, que conten una història, per tant, són posades en escenes diferents, i la música ajuda a donar, a contar aquesta història. Exacte. Ajuda a crear ambient. Sí, i la gent que està mirant gaudeix, disfruta, és... Jo crec que tot és una simbiosi. I fa que tot isca perfecte. Marola, ganes de que arribi a navegar la capitania a la fila. Però tenen que passar uns quants anys, no? Uns quants anys més. Perquè sou 13 les filaes en el bàndol cristià. Exacte, sí. Vosaltres ara ja ens queden 11 anys. Però sí, disfrutem un poc. Ara jo crec que ja la pròxima que ens toque suposo que ja seran els més joves els que agarren el destí. Nosaltres ja ens tirarem un poquet arrere. Conforme heu vist,
han passat molts xiquets desfilant davant de sí. nosaltres. Esperem que siga el futur d'Almogàvers i que ells porten a cap la capitania de pròxima que ens toque. Segur que ho faran indignament. Disfrutem, si ens sembla, un poc, Marola, d'aquesta imatge del ballet òpera i la música. Disfrutem. La gent aplaudís. La veritat és que no es cansen d'aplaudir, veritat, en aquest espectacle. És un espectacle, total. Ja veiem al fons, se s'acosten, si no falla un poc, continua a filar muntanyeses, són les que venen. La vinda, la fila... Va la fila ben. Sí, ahí veiem a les banderes blanques, que són les que obrin el pas de la fila muntanyeses. Exacte. Una esquadra també que porta molts anys formant part d'aquesta festa i suposo que avui estaran totalment emocionades de la capitania que estan fent. I jo des d'ací vull aprofitar i donar-los l'enhorabona i espero que hagin disfrutat conforme van disfrutar nosaltres en el seu moment. I ahir al fons de tota aquesta imatge, ja veiem, allí està la capitana. Està ja acostant-se a aquest punt per a ja començar els últims metres, encara que es fa llarg aquest recorregut de l'avinguda sí. principal, suposo... però ja és la recta final de la seva capitania. Suposo que Montse, perquè és una persona que ho porta dins de la sang, o sigui, ho porta en la sang des de fa molts anys que forma part d'esta festa. I no puc posar-me en el seu lloc, però crec que estarà, però molt, però que molt emocionada. I si n'hi ha de dubtes, perquè la veritat és que en la cara no poden amagar-ho, no, la emoció que senten. Ahí està, la fila muntanyeses. Totes elles són... les que van cobrint. Veiem al fons aquest cap de drac que té moviment, la carrossa. Sí. Espectacular, la veritat. Sí. Carrossa drac. Van guapíssimes. Espera. Van guapíssimes. És que l'emoció que sents no es pot explicar en paraules. És que només veient les cares de felicitat que tenen, sí. ja és dir, no fa falta que em digues que estàs disfrutant, perquè vent ja sé perfectament exacte. Que estàs disfrutant, i això ho transmeten, la veritat. Sí. Pues la carrossa del drac representa pues, també l'element que ens faltava, de l'aire, que és l'aleteig del drac que bufa l'aire i mireja el vent. Pues, com a curiositat cal dir que Montse Tortosa normalment és la cap d'esquadra de la fila, però avui ha de ser capitana i té que pujar a la carrossa. Si per ella fora estaria als dos jocs, estaria de cap d'esquadra i estaria de capitana, però el que comentava Ferran no pot ser i per tant ser capitana són paraules majors. I la capitana és molt de càrrec. Avui vegem a Maui,
És la que està fent, és el que està fent de cap d'esquadra, substitució de Montse. Mira-la, quina cara de felicitat, I que guapa està, La gent ja es comença a posar-se en peu. Mentre veiem a Maui, la cap d'esquadra, que va girant per enfilar l'avinguda. I sona, sonen els coets, clar, perquè així està la capitana. Montse Tortosa, de moment la cap d'esquadra, Maui, la gent aplaudint mentre passa aquesta esquadra de filar muntanyeses. Ve Montse acompanyada de seus fills, Pau i Andreu. Està molt emocionada. Tota la gent en peu. Espectacular la carrossa, també veiem. La carrossa, és preciosa, preciosa. La carrossa Dracs. I ella està molt guapa. I van acompanyats per la banda, l'elèctrica de Callosa d'en Sarrià. Disfrutem un rato de la música. Verónica Álvarez, ese primerísimo plano de Montse, perdón, vas barrejant jo a la capitana i a l'ambaixadora, que no ha parat de confundir-me. I això que ho tinc així. Montse Tortosa, ahí està, que va avançant en la seva gran entrada com a capitana cristiana de la mà de la fila muntanyeses, que han estat també acompanyades per Espersius, Dracs i Beriberines. N'hi ha que dir que ha sigut una capitania molt completa. Ha tocat el tema dels elements, la terra, el foc, l'aigua i l'aire, i ha sigut una capitania molt completa, no ha faltat de res, ha hagut espectacle, ha hagut ballet, ha hagut participació d'altres comparses, de 10, no es pot millorar. Mira, anava a preguntar quina nota li donem, però Ferran ja li ha donat un 10. Se ho mereixen, la veritat, perquè ha sigut espectacular. I ara ja arriba el moment de posar el punt i seguit, o punt i a part, d'aquesta espectacular entrada, perquè amb aquesta carrossa de Montse Tortosa, la carrossa Dracs, com a capitana, pues posa el punt i final, encara que realment ha sigut la banda elèctrica de Callosa de Sarrià, que seguia aquesta carrossa de la capitana, posa el punt final a la part cristiana. Bueno, Ferran i Marola, dos cristians. Ara, amb el vostre permís, arriben els vostres companys moros. És curiós com a Bellreguard sempre ha hagut més afició per ser moros que cristians. I haver un moment donat en el que creixien les filades mores i no creixien les cristianes. I van tindre que tallar i parar i dir no. Hasta que no s'iguale, fins que no estiga igualat, no creix. I ara es va tornar a descompensar perquè sí que ha hagut alguna fila que s'ha fusionat, alguna fila que ha desaparegut, lamentablement, i ara tornem a estar descompensats. Però per al meu gust la idea és que no creixem més. Tenim prou varietat, les colles joves ja s'apunten a filades que ja estan existint, però en Cavan es munten la festa per el seu compte, busquen el seu local, la seva càbila, i viuen la festa a la seva velocitat. Perquè el bo que té Bellreguard és que la festa la pots viure a la velocitat que tu vulguis. La gent major pues, la viu més pausada, més relajada, la gent més jove, més accelerada, això és el típic. Sí, però totes aquestes visions de la festa conviuen perfectament.
no tenir ningún problema. Ahí está la gràcia. I la cosa està que els actes oficials, encara que diguin, oh, que rotllo, que tinc els armes, no, però al final estan tots ahí. Tots venen, tots complixen, els més joves, i els joves en la il·lusió que tenen de començar, i els veus en ganes de seguir i de estar ahí al peu del canyó en este tema de la festa. Bueno, seguim ara en directe. Marola, no sabem res tampoc de la Capitania Mora, perquè tot això és secret fins que no ho veiem en els propis ulls. La veritat és que no plega el moment i ningú sap res. Seguim en directe ara mateixa. Quan són exactament les, vaig a mirar, les 8:30, passen 2 minuts. I tot este directe és possible a molts patrocinadors, estem comentant-ho. Patrocinadors que fan realitat este directe, que estem veient ara mateixa, com és Autovip.es i Puff Harley, que són dos dels patrocinadors d'aquest directe, dels moros i cristians de la localitat de Bellreguard. Així veiem el grup de percussió Fem Soroll, que és una iniciativa de Vicent Gadea, que està també insert en la Setmana Santa, en la Setmana Santa de Bellreguard, i és un, així és com es veu, com es mesclen les diferents associacions del poble, com la Setmana Santa acaba participant en els moros i cristians. Clar, la música, tornem a dir, i de fet, ara anem a la part de les comparses mores i el primer que veiem i el primer que escoltem, què és? Música. Sí, la música és fonamental per a la festa. La festa sense música no s'entén. I ahí estem veient, com acabes de comentar, Ferran, el grup de percussió Fem Soroll de Bellreguard. I darrere ja es veu com va apareixent la fila Benkadir, que va ser fila capitana l'any passat junt amb nosaltres. I bé, el que hi ha que dir és que va ser una gran capitania. L'any passat van aconseguir que foren dos de les files més nombroses capitanes i va haver, per això, espectacle al carrer en gran. Ahí ja veiem les primeres esquadres d'aquesta entrada mora, la comparsa mora. I està en vento així, a Telesafor, recorden, per streaming, també en la web telesafor.com. Veiem molta la gent que s'acosta així i clar, tots volen disfrutar, així és que estàvem parlant, escoltant a Ferran Bonet, que està així també un any més amb nosaltres, però ja deixem que vaig a viure la festa tranquil·lament. Ferran, sí. Tot un plaer de nou. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Daniel, a vosaltres. Gràcies per vindre a retransmitir les imatges de la festa de moros i cristians de Bellreguard. És un plaer per a mi, però jo també tinc que anar a fer-me càrrec de la meva filleta que està per ahí.
i ja és el moment de que per cert ja és el tercer any que ix. Sa mare és mora, jo sóc cristià. Ah, mira. I ja així dos vegades en mi de cristiana i quan ja li tocava de mora i tenim que anar ahí a fer-nos càrrec un poquet. Ahí està la idea, no te'n callo. Però, en fi, donar ja la meva enhorabona a les dues capitanies. Encara no he vist la mora, però segur que serà també tan bona com la cristiana que ens han deixat a tots en la boca oberta. Moltes gràcies, Daniel, i espero que l'any que ve tornem a estar així un ratet. I... Sí, per a nostra part, encantats de la vida, de tornar a vindre. Moltes gràcies. Ferran, gràcies. Disfrutem de la festa de moros i cristians de la localitat de Berreguard. Així, en directe, en Teresafor, perquè tots viuen en la festa i esperem que vostès a casa també estiguen disfrutant d'aquest directe. I abans veiem en la part cristiana, veiem a un cap d'esquadra que comentava, quan estava, pensé que era Eusebio, el president de l'associació, que comentava, sí, ese es Juan Samarí. Ell va estar guanyador, perquè recorde que hem fet referència més d'una vegada a ese concurs de caps d'esquadra que tot el món es presenta a aquelles persones que tenen ganes de ser caps d'esquadra o demostren ese concurs. I una d'aquestes persones està amb nosaltres, Juan Samarí. Fester, directiu, guanyador, dues vegades ha sigut, Juan Sa? Molt bona vesprada. Com ha anat l'entrada, Cristiana? L'entrada molt bé, ens ho vam passar molt bé, com sempre. Encara que, bueno, els caps d'esquadra no sempre passem per a guanyar, sinó per a disfrutar, passar bé i portar l'esquadra com cal, perquè els joves agarren un poc d'afició i veguen que té un premi el sacrifici d'anar assajant i fent cosetes que puguin estar molt bé per l'entrar. Però clar, és veritat, perquè sempre diem els caps d'esquadra saben transmetre el que és un poc el despertar aquest aplaudiment de la gent, aquesta satisfacció de viure la festa, té molta responsabilitat el cap d'esquadra. Té que reflectir, extraure, fer exterior tot això perquè contagiar-ho la gent. Anem a veure, el cap d'esquadra té la responsabilitat de que l'esquadra vagi bé. El que passa que, bueno, moltes vegades el cap d'esquadra fa el que té que fer i es despista un poc de l'esquadra. Entonces, és transmitir-li a l'esquadra que té que anar bé. Si el cap d'esquadra és un cap d'esquadra serio que no fa res, l'esquadra va a pagar. Si el cap d'esquadra es maneja, fa les coses com cal, la gent va més animada i disfruta més de la festa. Bueno, veient ara, estem veient, és completament diferent en qüestió de trajes la part mora a la part cristiana, completament diferent. Ara estem veient a Juli una gran cap d'esquadra mora de tota la vida, la típica xicona que alça la gent de la caïra, perquè ho fa molt bé, si es fica la gent en la sonrisa, no la paga mai. Sí. I això és molt important per a l'esquadra i per al públic. Bueno, crec que no ho he dit, que estem veient, crec que són a Bencadí, són la fila que estem veient ara mateix. La capitania de l'any passat. La capitania del 2017, a Bencadí, que són aquestes esquadres que estem veient ara mateix en diferents trajes. Sí, és una fila amb molt de joventut i una fila que va amunt. Com deien, la joventut no falta en totes les filades dels moros i cristians, que la veritat és que ahí estan per a continuar parlant molts anys més de la festa de moros i cristians, en els joves. Exacte, la joventut és el futur d'aquesta festa. Jo suposo que si la joventut no ve espitjant de darrere, això s'acabaria en uns anys. Però afortunadament el poble Bellreguard ja fa molts anys que té tradició de moros i cristians i de cada vegada els joves, encara que estiguin tota la setmana de festa, de casalleta, de cabileu i tot això, quan ve el desfile es transforma, perquè ho senten en la sang ja. N'hi ha molts que diuen de major vull ser moro, de major vull ser cristià. Ja ho tenen clars. Ens sorprenen moltes vegades els més joves. I ara escoltem a la banda de piles que acompanya la fila a Bencadí, disfrutem de la música.
s'acosten, si no falla l'ordre, són, i jo tinc que ser un dubte, perquè no algun llibre he vist huracaïnes, però en el programa d'avui són huracaïns. És algun fallo d'ortografia? No, anem a veure. En un principi la fila eixa la van fundar unes xicones, uh-huh. Es diuen huracaïnes. Des de fa, crec que són 2 anys, es van unificar els homes, els xicons, d'altres filades inclús, perquè ahir n'hi ha molta gent que ja era de la festa, però com que estaven separats, uns en una filada i uns en l'altra, es fan majors, tenen criatures, doncs diuen, tenim que viure la festa separats. Mos clar. Unim en la festa, i per això el canvi d'huracaïnes a huracaïns, no? Perfecte, sí, sí. Ja em queda clar el dubte. Comentàvem, així, esa barreja de la participació paritària entre homes i dones, encara que enguany les dones són les que han guanyat. Capitanes dones, ambaixadores dones, esa presència de dones, Manola somriu. Poc a poc anem fent molt camí nosaltres. No, per a que no diguin que és una festa masclista ni... no són sospechosos de res, perquè l'any que li toca una fila de dones pues disfrutem exactament igual o millor, perquè són més meticuloses encara si cal, sí. Que els homes. No, el Reguard mai ha sigut masclista i menys en aquesta festa. Tant homes com dones són importants i tots formem part de la mateixa festa i tots tenim la nostra importància. I aquesta és la imatge que també ens agrada veure. Els nanos que estan ahí implicant a tots els que estan sentats en primera fila del recorregut, llançant-los aquest confeti per dir, escolteu, gràcies per vindre, que vosaltres també esteu en la festa. Fins, mira, un xiquet, xiqueta, crec que és xiqueta, no? Tindrà pocs mesos, ja està ahí formant part d'aquest desfile. Jo tinc un nebot també que té, que farà 2 mesets, i en les ambaixades l'altre dia ja portava la seva xilava. Ah, en 2 mesets ja portava la xilava. Ja. Així, els pares inculquen els fills des de ben menuts i per el que dic, és el futur d'aquesta festa i és important. Mira, ahí veiem esta imatge. Exacte. Però i no tenen cara de susto, ni ploren, ni res, xiques, és que ja ho tenen assumit a aquestes curtíssimes edats. Sí, és ho tenen molt assumit. És una manera d'involucrar els xiquets, és començar a clavar-los en el cap un poc el que és l'entraeta, el desfile, que no una cabalgata, que es pensa molta gent, sinó un desfile, una entrada dels exèrcits morts cristians, una forma participativa. De fet, és molt trist a vegades veure els xiquets perquè tenen moltíssima gràcia, perquè els majors desfilem amb música i els menuts ni siquiera tenen un tambor darrere que es marca el pas ni res, i ahí estan donant el callo, com podeu veure, quasi igual o millor que els majors. Seguim ara mateix en directe. Recorden que ahir estem veient ja una nova fila per a formar part d'aquesta entrada mora. En el fons estem veient són els berebers, que són 2 esquadres també. La tercera fila mora, la tercera comparsa mora, que forma part d'aquesta entrada, de la part mora. Enrere han quedat ja els cristians i és el moment ara del protagonisme dels moros. Comentàvem, estem tot este directe fent referència a responsables polítics, col·lectius que volen formar part de la festa. I clar, tenim una curiositat, perquè així tenim per segon any que està disfrutant d'aquesta entrada mora cristiana el alcalde de Pompeya, ni más ni menos, Antonio Fortunato. Antonio, muy buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Bueno, decíamos, alcalde de Pompeya, Italia, por segunda vez segunda en la vez. Entrada. Sí, sí, segunda vez que he estado aquí. ¿Y qué tal? ¿Cómo lo ve la fiesta? A visitar una fiesta muy bonita. Perdonad el mío castellano, que no es perfecto. Se te entiende perfectamente. Buon italiano e nada, sono muy encantado di come questo pueblo puede organizzare una cosa così bonita, che mi gustaría mucho
representar un poquito de esta fiesta donde existe la ruina de Pompeya, la más importante del mundo, y representarle veramente en Pompeya. Y la pregunta, ¿qué hace un alcalde de Pompeya aquí en Bellreguard? Corazón. Ay, el corazón que nos lleva corazón, hasta el otro lado del mundo. El corazón nos ha parado aquí, conociendo, soy llegado aquí por vacaciones, he conocido propio un representante de una mujer aquí de Bellreguard, me soy enamorado, y nada, vamos adelante a vivir una vida con una valenciana de Bellreguard. Claro, mientras estamos viendo a las escuadras de la fila Bereberes, Antonio, esto es un producto turístico que gustaría tenerlo a todas las ciudades, porque verdad, esto atrae verdad. A mucha gente, un sí, gran producto verdad, turístico, ¿verdad? Este es lo que te hablaba antes, que es una cosa que se podría representar tranquilamente en Italia, donde existe realmente la historia. Roma è la capitale del mondo che ci ha dato molta storia. Questo rappresenta proprio la verità di Roma, di quanto entravano nel Colosseo trionfando i cristiani che avevano ganato le loro battaglie, come anche in Pompea si potrebbe rappresentare algo di questa rappresentazione molto, molto bonita, di verità, complimenti. Con toda la ayuda que él ha organizado, con el síndaco y con el alcalde, sí. En italiano se llama síndaco, ecco, con toda la ayuda comunal, política, veramente complimiento. Bueno, complimiento. Antonio Fortunato, como alcalde de Pompeya, muchas gracias por compartir esta experiencia. Gracias a usted y ancora tanta felicidad. A disfrutar de la fiesta. Gracias. Seguim en directe mentre estem veient filades, esquadres de la fila Bereberes. Que estos són els... Huracaíns. Perdó, m'he equivocat jo. Ja m'havia votat jo als Bereberes. Huracaíns, a la banda de música, l'alqueria de la Comtessa. No voldria deixar de anomenar el cap d'esquadra que ha passat ara, és Paco. Dels camises visibles del grup de lluita que tenim ací en el poble i un membre de l'associació des de xiquet. Ha sigut membre de la Junta, un gran cap d'esquadra, igual donaria Moro que Cristià, i m'agradaria que li fèrem un reconeixement. Se ho mereix. Perquè si n'hi ha alguna persona que se ho mereix en el poble és ell. Perfecte. Bueno, comentem, perquè ahir veiem Pub Harley, és un dels patrocinadors d'aquest directe, punt d'encontre per a quedar amb els amics, Pub Harley, gran varietat en cerveses i gins, a la millor música actual, fins a les 4 de la matinada, pantalla gegant per als partits de futbol i per pegar un mosset, hamburgueses, sàndwich, bocates, carrera Badia, ací en Bellreguard. I fan possible aquests patrocinis, també col·laboren en aquest directe de Moros i Cristians. Pub Harley, que vol compartir amb nosaltres aquest directe a través de Telesafor i per streaming a través de la web telesafor.com i també autovip.es. Ves a visitar-los, autovip.es, en carretera nacional 332, quilòmetre 219 de Bellreguard i disfruta de les seues grans ofertes en canvi de pneumàtics i llantes. Consulta el telèfon 96-289-82-16, autovip.es. I ja deixem, mentre estem veient ahir el futur de la fila Bereberes, anem a acomiadar ja a Marola Marco, que ha estat amb nosaltres. Marola, t'agraïm moltíssim que t'hagis acostat a aquest raconet de Telesafor per a compartir la teua emoció per els Moros i Cristians de Bellreguard. A vosaltres per haver-me convidat. I com sempre dic, avui finalitzen dos capitanies, però és el punt d'inici per les pròximes capitanies. I com sempre passa, suposo que l'any que ve també gaudirem d'un altre espectacle com estem gaudint avui en dia. Segur. Això del treball no pares. S'acaba, però es comença ja a treballar-se per l'any que ve, com dius. Exacte, exacte. I vos donem les gràcies per treballar, perquè aquest treball és el que fa possible el que estem veient avui. Exacte. Marola, moltes gràcies. A vosaltres. A disfrutar del que queda. Bueno, Juanza, ahí estem veient ja la primera esquadra de Bereberes.
Estic jo situat, estem en els Berebers. Sí, estem en els Berebers. Una de les esquadres, o sigui, perdó, una de les filades mores més velles, si no la més vella que queda encara, en la elegància de la seva cap d'esquadra, Tati, que, bueno, independentment de que es guanyin concursos o no, que és el que parlàvem antes, esta dona sempre ha sigut un referent també com a cap d'esquadra per a totes les dones de Bellreguard. I després veiem darrere a Sol, ahir veiem en imatge, que és un cap d'esquadra que, pese a tindre certa edat, és un cap d'esquadra nou i li fica molta voluntat i prou d'arte, perquè, sincerament, el primer any que veig de cap d'esquadra va guanyar el concurs. Ahir veiem, acabem de veure, la línia recta mentre girava. Sí, sí, la girada quasi perfecta que fan. Bueno, jo sóc un poquet crític en això, perquè al ser cabo, diuen que sóc un poc fanàtic, que sóc un poc massa estricte per això. Juanza, escoltem ara un poc, disfrutem de la banda Real de Gandia. Bueno, veiem que la música està més representada, la música de tot arreu de la comarca, perquè estem veient bandes des d'Oliva, l'Alqueria, Ador, Palmera, Xeresa, Piles, l'Alqueria de nou, Barx, Rafelcofer, Daimús, és a dir, molta representació musical així en Bellreguard, en els moros i cristians. Sí, a més, alguna banda d'elles, abans de les festes ens pregunten en quin ordre eixen per a poder doblar, o sigui, per a poder repetir i tocar en el bando cristià i després en el bando moro. Perquè és que us tenim, entre cometes, un poc de dificultat, perquè volem a lo millor en concret una banda que eix molt pronte o eix massa tard, llavors hem de combinar un poc les filades per facilitar-los també les bandes, que les persones puguen doblar si tenen la voluntat i l'interès. Tot un detall, que vulguin, això és que estan ben a gust, que vulguin repetir, escolteu, a veure si podem anar en dues filades. Això és tot un goig, que vulguin participar doblement de la festa. Una eixa i l'altra, que nosaltres som una festa que sense ells, sense els músics, no seria festa. Entonces, nosaltres tenim un temps content amb ells, ens interessa estar ben ells i ells amb nosaltres. Però, bueno, sí que és aixina que de vegades ens costa un poquet buscar una banda perquè a lo millor toca al final dels cristians i té que doblar en el principi de mort, entonces no pot ser, s'han de partir o entre ells busquen una altra banda i, bueno, sol passar moltes vegades. Perquè ara, per exemple, ara que estàs dient, estic mirant jo així el guió de les comparses i veiem que en les Huracaïns que han eixit, davant dels Berebers, estava a la banda de música de l'Alqueria de la Contessa que l'hem vista en els Templaris, en la comparsa cristiana. És a dir, que sí, van repetint i això és tot un símptoma de que entre tots fan la festa i si poden participar dues vegades, millor que una. Sí, a més busquem bandes que són de la festa de morts i cristians. O sigui, bueno, jo m'imagino que qualsevol banda podria tocar una marxa mora o cristiana, però qualsevol banda no desfila en un carrer i toca una marxa mora i cristiana que a vegades tens dues hores o a vegades tens tres hores o hora i mitja per haver d'eixir allí en el partidor. I, bueno, no sé, n'hi ha bandes que potser això no s'acaba d'agradar i per això busquem bandes que són de carrer, de la festa. Bueno, des d'ací veiem que hi ha... La veritat és que s'intenta un poc evitar el que pot ser ara. No sé si és normal que estigui tanta separació entre el final d'una fila i una altra. No, bueno, anem a veure. Nosaltres des de la junta directiva
li diguem a l'organització que a la medida de lo possible que això no ocorrisca. Però bueno, és molt fàcil en un desfile tan llarg n'hi haurà un talló. Sí. Perquè un simple ballet, una simple esquadra que desfile un poc més lento de lo normal, mos provoca totes aquestes coses. Bueno, veiem, de totes maneres la gent no decau i la gent es manté al puesto, perquè ahí veiem en aquesta imatge com està, els dos marges de l'avinguda, el que deia jo és que crec que per cada minut que passa hi ha més gent. Dona gust veure aquestes imatges, quan uno està clavat en l'organització. Sí, de fet, nosaltres abans el recorregut estava al revés, començàvem d'ací de l'avinguda al bar i acabàvem dalt del carrer Sant Roc. I era un poc trist perquè, per la circumstància que fora, des de la plaça de l'Església per amunt, que és el carrer Sant Roc, els primers que arribaven no tenien quasi gent. I els últims que arribaven dels moros no tenien gent. I gràcies a la idea d'Eusebio, president, i que se la va jugar tota una carta a fer el desfile en sentit contrari, mos passa això, que avui en dia, des de que eixim fins que acabem, tenim gent. I contra més tard es fa, més gent n'hi ha, que és el que realment ens agrada a nosaltres. Sí, i la veritat és que ara, en totes les llums de decoració que podem veure en els carrers del recorregut, i ja de nit, l'espectacularitat és encara màxima en aquestes llums que acompanyen a l'espectacularitat, que ja de per si dona la vistositat dels trajes i de la música. La llum també és important i ara lluïs encara més a aquestes hores de la nit. I a més, els trajes moros, que la gent es cuida molt de triar trajes molt lluminosos, molt bonicos, i en la llum encara fan més xulos, si cal. Bueno, seguim en el directe, així en els moros i cristians de Bellreguard, i la veritat és que en la festa no decau, com estem comentant, i ara Juan s'ha estat donant-nos els detalls. Com a directiu sap molt el que passa en aquesta festa de moros i cristians. Seguim en directe ara mateixa i, clar, jo ara m'emmic així de nou al carrer, al peu de carrer, no sé si m'arriba el cable justet. Assumeu el cap una miqueta que vos veiem, perquè tenim justament el barrot d'ací de la... així tenim a les capitanes... alceu-vos una miqueta que vos veiem. Capitana, si podeu, perquè porteu el traje... Capitana i Cristiana, capitana i ambaixadora Cristianes, la capitana Montse Tortosa. Montse, vine ací davant, que el veguem bé. Montse, ara ja estàs tranquil·la, però l'emoció que ara la portes per dins? L'emoció per dins, sí, és un sentiment, ha sigut una experiència que no oblidaré en la vida, no l'oblidaré mai. Una cosa, i des d'ahir les altures, en el teu fill, això ja... Els dos, en els dos. Dos fills. Clar, això ja t'acompanya la resta de la teva vida. Per a tota la vida, sí, ja el dic. I després veure tota la família ahir, uf, ha sigut un sentiment increïble. Només en veure la cara ja se te ve la cara de satisfacció. I clar, i veure tota la gent que estava alçant-se, aplaudint-te, era com t'esperaves o encara més emotiu? Més, ha sigut una cosa... No el pots imaginar, és que no t'ho puc descriure. Era un sentiment i vas veient a gent, amigues, gent que era de la fila i que estava mirant-te, la família, com el dic, vull dir, és una barreja ahir que ha sigut per a no oblidar-ho. I una cosa, això de la veu que el falla, això és de tants dies de festa o què? Sí, que vaig xillar molt. Va cantar ahir, diu l'ambaixadora. En l'ambaixada també es va xillar a les mores, es pegar bon... Bon xillit. Per tant, és encantada d'haver disfrutat d'aquest moment, no? Veritat? La veritat que sí, no ho oblidaré mai i ho recomano a la gent de les properes capitanies, si tenen la possibilitat de poder ser, que ho disfruten i que siguin, perquè és indescriptible. Bueno, Montse Tortosa, capitana cristiana, ja part de la història dels moros i cristians de Bellreguard, moltes gràcies. Per haver-nos fet disfrutar en la teua espectacular entrada. Gràcies a tu, gràcies. I de capitana ambaixadora, perquè així ja tenim Verónica Álvarez. Verónica, el vàrem veure en una entrevista en Telesafor, estaves molt relaxada i ara parlaves d'este moment i ja ha passat. Com ho has viscut? Encara no ha passat. Encara tenim ahir la coseta en la penxeta. Les formiguetes encara estan ahí.
Bueno, ¿era cuando te esperabas o encara més emotiu? És encara més emotiu. Jo m'he passat tot el desfile plorant. Des de que he eixit i damunt passe per ahí, que és el meu carrer i està tot ple de gent, i tots aplaudint-te, és molt emotiu. Bueno, pues deixem que disfruteu del que queda ara en el bàndol moro. Moltes gràcies i enhorabona. A vosaltres. Seguim en directe ara mateixa en esta espectacular entrada amb les filades mores que continuen ara en el seu recorregut en aquesta trajectòria, perquè encara es queda un ratet per a continuar disfrutant d'este directe de Moros i Cristians de la localitat de Berreguard, que com estem comentant, ja ho ha dit Juanza més d'una ocasió, cada moment que passa és més la gent que disfruta i acudeix a la localitat de Berreguard, però si vostès no han tingut l'oportunitat de vindre a saber igual, pues poden estar fent vento en directe des de les seues cases gràcies a este directe, al desplegament tècnic de l'equip tècnic de Telesafor i per streaming també a través de la web telesafor.com. Així continuem en filaes i més música, Juanza. La veritat és que la festa no decau. No, ara estem bé que hem passat a Ferran, un gran cap d'esquadra també. Dels més espectaculars, dels que més ho porten a la sang, perquè també del xicotet ha viscut la festa com el primer. Bueno, així n'hi ha molts en el poble que de nanos han sabut, sobretot moros, cristians també, però el cap d'esquadra moros ha tirat molt. Veiem ja en el fons la nova fila que s'acosta en aquesta entrada, en la part, en la segona part, amb les comparses mores. I continuem, com dèiem, es queda encara un ratet per a continuar disfrutant, perquè ara passen 3 minuts de les 9 de la vesprada. Per tant, es queda al voltant d'una horeta per a seguir disfrutant. Tot depèn també del boato que es porta la capitania mora, amb més escadicínies que estan recolzades per altres filaes. I cito Alibut i Ab al-Rahman, que aquesta última, la fila Ab al-Rahman, serà la que ostentarà la capitania mora del 2019. De moment seguim disfrutant perquè són 16 les filaes del bàndol moro, així, en la localitat de Berreguard. Sí, són 16 perquè van posar un poc de coto a la cosa, perquè així tots volien ser moros, no volien ser cristians. Va venir un moment que van dir, bueno, que vulgui ser filà tindrà que ser cristiana. Perquè com veuràs, pel que és Berreguard és un poquet exagerat la quantitat de filaes que n'hi ha. Sí, jo m'has quedat, quan me'l van dir 13 i 16, dic 29 filaes en la localitat com Berreguard. Són 29 filaes i n'hi ha alguna filà que són 14, 15, 10 membres. El que passa és que, bueno, des de van agarrar la directiva, des de que vam entrar nosaltres en la directiva, el que va fer és posar coto a fer més filaes, o sigui, sí. Es poden fer més filaes, o sigui, més grups, però añadir-se a les filaes que ja estan fetes de fa temps. O sigui, pot ser una fila, per exemple, nosaltres som la creuada i tenim els guerrers creuats, que són els que ens recolzen per el dia de demà, pues, ser una fila més, poquet a poquet més gran. Sí. I no fer filaes tan xicotetes. Ahí veiem la fila Calicut, en la seva única esquadra que està desfilant. Va desfilant, fila Calicut. Totes elles ben orgulloses en el seu, en la seva vestimenta, en el seu maquillatge, com sempre diem, ese conjunt que ens dona imatges com aquesta. Bueno, esta és Àgueda, una gran cap d'esquadra també, una xica que el viu molt, no fa molt va ser capitana, i és també una cap d'esquadra que viu molt la festa.
d'aquestes persones que quan sona la música no poden estar que ells, tenen que dirigir, tenen que agarrar les espades i eixir a dirigir. Aquestes són les bones, aquestes són les bones persones, les que fan possible, entre totes i tots, aquestes festes. De fet, si mirem l'elegància en la que desfila ella i tota l'esquadra, el giro tan ben fet que estan fent en aquests moments i l'elegància d'ella, que fa alça passions, vamos, a part de que és guapa, de que és molt guapa, porta una elegància en el desfile molt, molt xula. I van a seguir aquesta esquadra de la banda de música de Xeraco. Esta és la seva música. Juanza, ja veiem la pròxima fila, deixem enrere ja a Calicuta amb aquesta música que s'arriba amb la banda de Xeraco i ja veiem com s'acosta, bueno, estàvem veient, ahí veiem ja, sembla que no puc de son, està agarrant de son este xic, està portant-se l'ull. Ahí veiem a Bubils que s'acosten cap a si. Una fila que ha passat per diferents fases perquè abans era una gent, després es van quedar en quadro, diguem, en quatre, i poquet a poquet han sabut captar gent i tornar a ser una fila de les prou nombroses del poble. En caps d'esquadra que sobretot intenten fer-ho bé i tenen interès d'ensenyar-se cada vegada més. Hem d'agrair, suposo que també, Juanse, com a directiu, a tota aquesta gent que està ahí des del primer moment fins a l'últim moment i si està, és perquè li agrada el que està veient. A més, aquesta filada és una gent molt participativa. Jo que soc un poc l'encarregat de les despertades i tal, i és un dels actes que menys gent va perquè es giten tard, no estem per alçar-se al matí. Costa alçar-se. I la veritat és que gràcies a Rebobils algunes vegades hem triomfat en la despertar perquè si no, a veure, segur quatre. Ara, bueno, pareix que se vagin cansat un poquet, ja venen un poquet menys de gent, però va èpoques. Ara tenim uns altres joves també d'altres filaes que ens ajuden en la despertar. Bé, la gent que està esperant, se'ns ha deixat ja la banda de música de Xeraco. Estan esperant el moment que s'acosti a Bubils, que és la setena fila que veurem en aquesta entrada de la part mora, fins que arribi aquest moment de la capitania mora. Ahí estan els nanos, que volen aprofitar la festa per omplir este moment de paronet. Bueno, sí, els xiquets s'avorrixen sense voler. Ja portem 2 hores i pico de desfile. I bueno, entre paronet i paronet, la gent es tira les cames i a més els xiquets que no poden estar quets. Ja tenim més a prop els membres d'Abubils que ens presentaran 2 esquadres acompanyats també, en el seu cas, és per la banda de música de Rafael Cofer. Ara estem en un moment que se'ns ajunten la música de la banda de música de Xeraco, que anava acompanyats al Calicut, se'ns ajunta amb la música que ja arriba de la banda de música de Rafael Cofer, que van acompanyant els Abubils.
Pero eso a lo mejor también convé mantener un poco de distancia, ¿no, Juanse? Para no barrejar la música de unos y otros. Sí, normalmente para separar las músicas ni enfilades que se ponen carros para repartir algo de beguda para espectadores y tal. Pero bueno, en este caso lo que fan es separarse una miqueta para no para poder marcar el pas de la seua banda. Que no es en que las dos bandas a la vegada, porque si no espera un cap de escuadra, o incluso para la escuadra sencera sería un poco difícil poder marcar el pas. Ah. Y no pues eso al decir que la lleva la entiende. Sí, como he dicho antes, nosotros sin música no seríamos res, pero sí, sí. Cada uno porta la seva música y evidentemente el seu pas, y cada cap de escuadra tiene que dirigir a las seves escuadres en el pas de la seva música. Y ahí tenemos ya. Ese es primeros membres infantils, més jovenetes, més joves de la fila a Bubils, que abren pas a esta preciosa aquesta imatge que estem veient ara mateix en esa primera escuadra y la segunda darrere, meravellosos estratges. Sí, em sembla que el cap d'esquadra, Josep, troba que és el primer any com a cap d'esquadra. És un xicón que per ser el primer any ho fa prou bé, té molt d'interès, ell treballa en Oliva, ha vist molt els moros d'Oliva, i li se veu una xicoteta, no sé, un reflejo de la gent d'allí. Hi ha que veure per televisió com lluís la imatge, sembla que sigui una festa en el perdó i en tot el respecte de la gent que ve, però lluís molt la imatge per televisió. Sí, més ara de nit, que el que havies dit antes, que en les llums i això lluïixen molt els trajes, el maquillatge que porten, que a vegades també s'ocorren, a vegades estan tot el matí quasi hasta a punt d'eixir tota la fila per haver-se de maquillat uno per uno. Doncs evidentment, en les llums d'ara de la nit i això, pues, ressalta més. Sí. Ahí veiem esos primers planos, gràcies als nostres companys que estan a peu de carrer. I ahí, l'altra cap d'esquadra. Ahí està Sílvia, que és la cap d'esquadra de sempre, de Sabubils, en el seu estil peculiar, però, bueno, sempre desfilat igual, de joveneta i de més majoreta. És una persona que no és del poble, és casada del poble, però que ho porta molt en la sang, perquè jo crec que si no desfilara cap d'esquadra no s'hauria desfilat. Ho porta dins i està esperant que vinga el desfile per poder eixir. Ja s'encarrega ella de demostrar-ho. Ahí portant a bon terme la seva esquadra. Esquadra que va seguida per les dues esquadres d'aquesta fila que va ser capitana el 2014 per la banda de música de Rafael Cofer. Se'n van els Abubils i ara ens arriben els que faltaven. Sona la cosa molt rara. És que aquest és el nom de la fila. Sí, aquest és el nom que es van posar a la fila. Com han dit, així les filades naixien de grups d'amics. Entonces, n'hi havia que posar-li una miqueta d'imaginació. S'escriu un poc en cada quilo per fer més moro, no? Però bueno, realment és la fila que faltava. També han anat reconvertint-se dels fundadors, no sé la gent que quedarà, però que ha entrat molta gent nova i van refundant-se, que dia aquest. Hi ha que renovar. Exacte, mantenint-se en un membre, però clar, són moltes filaes i són poqueta gent. No sabria dir ara la gent que n'hi ha, però els que faltaven és una de les filaes
que participen en tot també i són molt festeros. Entre tots fem la festa, com dèiem, i ens agrada dir, perquè entre totes i tots fem la festa i així tenim un bon exemple com sol ser la festa de Moros i Cristians en aquesta ocasió de la localitat de Bellreguard. I ara mateixa, pues recorden que estem en directe en Telesafor quan passen 16 minuts de les 9 de la nit. Quant de temps es quedarà més o menys? Quan s'ha de 3 quartes d'hora? Normalment es devia quedar 3 quarts d'hora, el que passa que les capitanies sempre són un poc sorpresa. Entonces, clar, no se sap. Si la capitania mora, he sentit part de l'esperei que no era molt llarga, però bueno, molt llarga igual és mitja hora, 3 quarts. No ho sabem perquè sempre ho guarden un poquet en secret, per a donar la sorpresa a la gent del poble. Clar, i mira si és tan secret que no sabem ni nosaltres que tenim que parlar d'ella. Exacte, jo mateixa sóc de la junta directiva i hem estat intentant traure les informació per inclús els organitzadors que tinguin que tindre. I això és una cosa que porten molt en secret. Veiem ahir a aquesta fila dels que faltaven, que és la 8a fila que hem vist en aquesta entrada de la part de les comparses mores, que començava, recordem, en aquest grup de percussió Fem Soroll de Bellreguard. I de nou, l'espectacularitat dels trajes, dels vestits, de la indumentària tan típica i tan particular de la festa de Moros i Cristians. Vestimenta, indumentària acompanyada per aquest maquillatge també. I si quedava poqueta espectacularitat, doncs aquesta posada en escena, en aquest ànim dels i de les caps d'esquadra, doncs la cosa queda més que completa. A més, la gent al no tindre traje propi, perquè som un poble que som moltes filaes, però no tenim traje propi. Entonces cada any contratem un traje nou, busquen que n'hi hagi més colorit, que sigui diferent. Cada any intenten superar-se més per això, per mostrar més a la gent més festa, més color. I, bueno, a vegades és un tant difícil superar el traje l'any anterior, perquè portem molts anys i sempre en trajes especials. I això ja cadascú va buscar-se el seu traje per el seu compte, no? Sí, així n'hi ha gent que va a Villena, Novelda, Alcoi, Benigànin, ens manegem per tota la comunitat buscant trajes per també donar un poc la sorpresa. I això entre una fila a l'altra no se saben, no se ho mostren. No, això és un secret ben guardat. Home, de fet el puc dir que n'hi ha filaes que han rebut el traje este matí mateix. I els mateixos membres de la fila potser no sabien ni el traje que tenien. Els responsables de la fila són els que lloguen el traje, l'ensenyen en fotos i tal a la gent, però físicament no veuen el traje fins potser el mateix dia del desfile. Això és saber mantenir l'expectació, que sempre és bo que la gent no sàpiga què és el que va veure. Això atrau encara més. Ahir estàvem veient a Sònia. Sònia és una cap d'esquadra, que ella és forastera, però és ara valenciana com la primera i del poble, però més que ningú. I viu la festa des de sempre. I darrere segurament anirà el gran amic Juanlu, que sí, que viuen la festa els dos. És ell? Sí. Viuen la festa un poc diferent als demés, vamos, o sea, la viuen a tope. A tope, el que es diu a tope, no siguin uns xiquets. Una esquadra ben completa, estem veient ara mateix. Sí, són un número prou gran de gent. No són suficient per a fer-ne dos. Veiem ahir que n'hi ha dos membres per cada costat de avançadilla perquè no caben. Entonces, mos partim un poquet aixina per a desfilar, perquè no són prou per fer dos esquadres, però són massa per fer-ne una només. Escolta'm, que la compassió musical, el convoy, el real dia. Té que haver una menció en un moment que toca un poc un xic que comen ningú. Thank you.
Bueno, así tenim la Gemma sumant-se a la festa de Telesaport que tenim així en este raconet. Tenim així a Ferran Molió. Ferran, bona nit. Hola, bona nit, molt bona nit. Bueno, tu ja encara vas fer tot el traje, però en tot el maquillatge. De quina fila eres tu? Jo soc del Bardins. Al Bardins. Per tant, tu ara ves en la quarta part, junt amb Beduïnes. Bueno, com has vist? Senta't un poquet que el veguen perquè van a punxar-vos en càmera. Tens que lluir el traje. Cuidao, no sé si el traje el permet. Molt aparatós. Molt aparatós, però estic comentant. La veritat és que ahí veiem com està en mente. La indumentària és peça clau per a lluir-ho en una entrada. Jo crec que sí. Jo penso que cristians i moros deurien eixir de nit. La llum artificial, encara que... Jo crec que la llum artificial ressalta molt el que són els trajes. Estava comentant amb els Juanza que per la nit encara lluís encara la cosa més. Sí, és molt lluïdor. Un traje no té res que veure. Encara que a llum del dia seria el correcte eixir, però... Jo crec que la llum artificial no té ni punt de comparació. Bueno, això passa una vegada a l'any, el que acabo de viure ara, però any rere any... no sé, com es viu? No es pot evitar l'emoció, l'alegria... No, la veritat és que, encara que no vull, perquè a mi un any m'ha passat un poc això, encara que no volia, però... és anar a l'ambaixar, sentir les marxes mores, veure l'ambient i no el pots aguantar. No el pots aguantar. És superior a tu. I ganes ja que arribi l'any que ve? Sí, clar. Torneu a repetir. Totalment. És que és una cosa que... És un tòpic, no es pot escriure, però sí, és el portar els trajes, el pintar-te, l'estar els teus companys, el viure la música, el veure la gent, tot és un parc. És el company, perquè el dia d'avui és emotiu, però ja porteu uns dies darrere de festa, que això també té la seva emoció. Sí, però avui, per exemple, avui en la meva càbila hem fet una rosa banda. Molt bona. Direm tots. Després, traiem els trajes, netegem un poc, traiem els trajes. La gent està un poc, ara, aquest es pinta, l'altre es canvia, l'altre... És un poc, no és només la desfilada, sinó... És tota la... Tot el que hi ha darrere i abans, els preparatius... Tot el preparatiu, tot el protocol que n'hi ha abans, és un comboi, és molt de comboi. Has dit Albardins. Sí. N'hi ha Albardins per a rato, no? Perquè així estem parlant que, clar, són 13 filaes cristianes, 16 mores, que hi ha un poc de... N'hi ha qui se'n va, n'hi ha qui torna, n'hi ha qui desapareix. N'hi ha Albardins per a rato... Albardins està fent bona llavor. I n'hi ha una canalla prou bona. Jo crec que sí. No és una llavor, és una canalla. Sí, sí, sí. La tenim per ahir tirant coets i donant feina... I jo crec que sí, que n'hi haurà Albardins per rato. Una setmana, altres tornen, altres s'incorporen, però sí, sempre estan allà. Una cosa, es pot dir on heu anat a buscar el vostre traje? Som d'Alcoi. D'Alcoi. D'Alcoi, els trajes dels Albardins. És d'Alcoi, d'Alcoi. Ah, bueno. Molt bona gent, molt professionals i estem molt contents d'ells. Perfecte, Ferran. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per acostar-te a saludar-nos. Gràcies a vosaltres. Val. I que continuem la festa bé, el que queda. Gràcies. Bueno, veiem ara, Juanza, que ja s'acosten a veure què mira el llistat. Ali Jamalají. Són els la fila. Que queda esta i dues més abans que arribi la capitania Mora en aquesta ocasió. Però ahí veiem el banderí que ens anuncia l'arribada d'Ali Jamalají. Sí, com vegem el que havíem comentat abans, el colorit dels trajes, la cap d'esquadra en l'ímpetu que dirigís, és més de lo mateix, és que és una esquadra darrere una altra que volen superar-se una a les altres, que volen fer-ho bé i que sobretot volen disfrutar de la festa, com ha dit Ferran, ja n'hi ha xiquets per ahir que estan, diguem-nos, que quan poden desfilar. Perquè cada vegada en este poble mos agrada un poquet més la festa. Mos pensàvem que mos cansaríem pronte, però ja portem més de 40 anys i la gent, jo crec que cada any anem a més. Perquè el que és la festa, està a punt de complir-se els 40 anys de festa en Berreguard? Sí, oficialment sí, però extraoficialment
La festa en Bellreguard vas començar en la platja de Bellreguard. Sí, en el 76. Sí, no falla la memòria, estem dient. Exacte. En companyia, o sea, en gent de Alcoi, inclús en madrileños que desfilaven morat, bueno, en la platja. Els platges no eren alquilats, es feien les filades. Poquet a poquet ha anat això a més i, home, doncs, avui dia a Bellreguard tenim la festa que es veu. Platges especials. I ahí escoltem a la colla de Dolçainers de Daimús, a Malija Malají. Bueno, comentades, ¿sabes? Comentanos, Juanza. Va a ser en el 76, va a ser la plata, después dos años después, bueno, el 76, en esos veis d'Alcoi, madrileños, que van a comenzar a hacer la festa, y ya dos años después, en el 78, va a pasar así al poble de Bellreguard. Exacto, van a pasar así al poble, pues yo ahora mateixa no puc recordar es que eren, pero recordé que el meu germà major y el meu germà segon en els amics es fent els trajes propis, en el Caragolero, que diguem així no poble, un home que el cap d'esquadra més antiu de si del poble cristià, que viu la festa com ningú. Ahir mateix estava jo en la seva càbila i estàvem veient fotos de fa 40 anys en les quals es feien el traje ells, que les armes no eren armes, eren un llegó, una xà, una corbella, sí. que era el que portaven ells entonces, perquè no era una festa com a Moros i Cristians que vivim ara. Ah. Y también el que es curioso es que lo que son las capitanías no es van a instaurar fins al 2007. Bueno, estem parlant un segon de la festa d'aquest directe que es possible gràcies a patrocinis. Patrocinis com el que eso arriba des de Talleres Autoví.es. Visita Autoví.es en la carretera nacional 332, quilòmetre 219 de Bellreguard. Y disfruta de les seues grans ofertes en canvi de pneumàtics i llantes. Consulta al telèfon 96 289 82 16. Autovip.es. I també el patrocini, estem comentant, de Pub Harley. Punt d'encontre per a quedar amb els amics. Perfecte. Gran varietat en cerveses i jeans. Amb la millor música actual fins les 4 de la matinada. Pantalla gegant per als partits de futbol i per pegar... Per exemple, per què no, un mosset, hamburgueses, sàndwiches i bocates. Pub Harley, ho trobaràs en el carrer Abadia, d'ací de Bellreguard. El que comentava, Juanza, que és curiós que estem parlant de la festa, 76 a la platja, 78 ja passa al poble, però no és fins al 2007 quan no s'instaura la capitania. Va ser el 2007, no? Sí, ara mateix no tinc el dato a la mà, però trobo que sí, que va ser el 2007. La gent era un poc reàcia a fer capitanies perquè suposava un gasto, una despesa més important, però poquet a poquet es van convèncer i el resultat de les capitanies el tenim avui mateixa, que cada vegada la gent intenta superar-se més a la seva manera i en la seva butxaca. I ahí estem veient ja la imatge, Juanza, de la següent fila, en aquesta ocasió, Abudulaf, són els que ja veiem en imatge. Bueno, Abudulaf és una filada també prou antiga i que estaven quedant-se pues, com vosaltres, en els majors només. No m'atreviria a dir si van haver un moment que van ser 10 o 12, fins a un moment que es van unir estos xavals joves, com ahir veiem a Dani, en una fila de les joves, perdó, en una esquadra de les joves d'Abudulaf. I, bueno, poquet a poquet en dos anys, vamos, que ha sigut una cosa prou ràpida, que s'han multiplicat per tres els membres de la fila. Ahí estem veient també una altra aportació diferent en quant a maquillatge, color, indumentària. Sí, bueno, Dani i l'esquadra que porta sempre... Ens agrada maquillar-se molt així en colors de fantasia. És un xic molt actiu. És un cap d'esquadra que no pot estar quiet. Però no desfilant, sinó fora de desfile igual.
apenas son una marcha también ho viu molt. Y bueno, es la juventud que ha vingut espijant de Budulaf en força. Ve molt forta. En força perquè ja dic, era una fila que estava quedant-se molt menuda ja. Ahí veiem el detall. En ese barrido veiem la imatge, el detall de... I curiosa i original, no? La cresta que porten, que hem pogut veure i estem veient sobretot en el cap d'esquadra. Bueno, sí, ells basen el maquillatge un poc en el que és el traje, en el que han vist a lo millor en altres desfiles, en altres puestos, perquè realment nosaltres no, els trajes no els estrenem així. A lo millor han eixit en altres pobles, com veiem el maquillatge, així també el maquillatge ara també molt, molt, molt espectacular. Una altra de les esquadres de Abudulab, que són tres en total les esquadres les que ens presenten. Dos. Sí, bueno, són dos i trobe que tenen una de xicones també. Ah, jo dic, faltava tenir tres, va després del grup de música. Que va és, en este cas, amb Abudulab, els acompanya a l'agrupació artístico-musical del Real de Gandia. Sí, este veient d'aquesta tercera esquadra de Abudulab amb les dones de la fila. Sí, bueno, és també una manera de desfilar perquè de vegades les filaes pues, ja parlem que són menudes i les despeses de menjar, beure, banda de música són molt grans i una manera d'estalviar un poc de diners és desfilar darrere, però immediatament darrere perquè si no, no... No és en la banda. Ah, clar. Que l'esquadra sense banda... Com que es queda coixa la cosa. Sí, de totes maneres han vist passar a una cap d'esquadra molt joveneta, que Roser, son pare, sempre és el cap d'esquadra d'esta fila. I, bueno, tota la família de son pare i ella i les cosines i tal porten en la sang. Jo no he vist persones que porten més en la sang que elles i lo bonico que fa desfilar a les companyeres. Ara hi ha que veure com pot arribar a acabar la cosa, comentaves abans, Juanza, des de l'any 76, quan vam vindre de fora, per dir-ho literalment, des d'Alcoi, des de Madrid, per aportar la festa, i ja no fa falta que vinga a ajudar-s'hi, però a fer gana de festa no fa falta que vinga ningú de fora. Ja n'hi ha prou en el poble. Avui per avui, que vinga la festa benvingut és, però realment nosaltres ja tenim capacitat de fer un bon desfile. En aquella època els que van vindre de fora, com bé dius, era gent d'on tenien, gent del Coi, gent que estiuava així en la platja i van a portar aquesta festa i inclús n'hi havia madrilenys que participaven amb nosaltres. De fet, en la fila Berebers n'hi ha un home ja molt major que li diuen Antonio, si no recorde mal, que ha viscut la festa sempre en companyia de nosaltres, des dels primers dies, vamos. Ahí estem veient ja la última fila abans de la Capitania Mora. Estem veient l'imatge a la primera esquadra, perquè en són dues les esquadres de la fila Almades, que aniran acompanyades per la xaranga Batutxanga. Aquest és el seu banderí, que anuncia banderí en esa imatge tan femenina de la fila Mora. Almades. I ja després vindrà la Capitania Mora amb les cadicínies, junta a Isitu, que van ser capitans el 2015, a Libut, i qui serà la fila capitana Mora de l'any que ve, Ab al-Rahman. En total, 16 filaes. I ara disfrutem
amb aquesta imatge de la primera esquadra de Almades. Ahí veiem a la cap d'esquadra Cristina, que recorde jo quan van començar elles a desfilar, que jo les ajudava un poquet i li ajudava la germana Lorena, que volia ser cap d'esquadra, i Cristina ho veia des de la cera i es menejava més que la germana. Les dues volien ser cap d'esquadra i ahir teníem el resultat. Qualquera d'elles, perquè he vist ahir la imatge moltes icones, que qualquera d'elles deixa filar podia ser una gran cap d'esquadra, perquè ho viuen molt. Ahir veiem a Mar. Mar és la filla del cap d'esquadra de la meva fila i també és una xiqueta que des de xicoteta és reconvertida, perquè nosaltres som cristians i ella és de Moro. Però qualquera de les xicones que veiem ahir faria de cap d'esquadra molt bé. Però en quina naturalitat mantenen la línia recta quan giren, com si estiguin fent tots els dies. Sí, la veritat és que elles, recorde, ja ho he dit antes, que quan van començar a desfilar tenien interès d'ensenyar-se, volien fer-ho com els majors. I jo vaig veure que des del primer any que... no puc dir que facin ni millor ni pitjor que els majors, però que ho fan molt bé. I així estem veient la segona esquadra d'aquesta fila Almades. Així ha notat per el color blanc. Dues esquadres de la fila Almades que van acompanyades i escoltem la música de xaranga a butxaca. Els patrocinadors que estem comentant-los, Autoví.es, Pub Harley, però també estem gràcies a patrocinadors com és Talleres Garibor. Així en Berreguard de l'avinguda d'Alacant, número 665. Talleres Garibor, que també està recolzant este directe de l'entrada, espectacular entrada de la Festa de Moros i Cristians de la localitat de Berreguard. I també Papas Lolita, al carrer Carril, número 4, Polígon Industrial, Beniflà. Papas Lolita, Talleres Garibor, que també recolzen este directe dels moros i cristians de la localitat de Berreguard. Bueno, i tenim esta ja imatge, però Juansa Marí, té obligacions. Li agraïm moltíssim que hagi estat compartint amb nosaltres estos moments especials de la Festa de Moros i Cristians amb este punt i final de l'entrada, espectacular entrada de moros i cristians. Juansa, moltes gràcies per compartir amb nosaltres tota la teva experiència i tot el que saps d'aquesta festa gran de la localitat de Berreguard. Bona nit, gràcies a vosaltres per l'interès d'ensenyar la nostra festa. I no res, fins una altra vegada, esperem preparar-nos millor per contar-los a la gent més coses sobre el nostre poble i la festa. Ahí estarem, escolta, gràcies Juansa, bona nit. Seguim nosaltres en directe en esta festa de moros i cristians de Berreguard. I ja veiem les primeres imatges de la capitania mora, que en aquesta ocasió ens arriba amb la fila Cadicínies, que és la que ostenta la capitania mora d'enguany, que va acompanyada
estem recordant-ho en tot moment per filar i situ, Alibut i Ab al-Rahman. Que aquesta última, ja saben que l'any que ve serà capitans moros de les festes de Bellreguard. Són ara mateix, falten 20 minuts per a les 10 de la nit. Aquí serà en directe a través de Telesafor i també per streaming a través de la web telesafor.com. I encara escoltem la música que deixava enrere la xaranga batutxanga i que encara sona pels carrers, perquè aquesta és la recta final on desemboca el carrer que està ambient ara mateixa. Sí, ara mateixa ja veiem les primeres banderes que anuncia l'arribada de la capitania Mora Cadicínies. Ahí està en lletres ben clares i que anuncia la capitania Mora amb Cadicínies. Estan, tot el món està expectant per veure el secret que es porta a la capitania, com planteja el seu... com ostenta la capitania, que decides quin és el boato que ens porta aquesta fila Cadicínies, que veurem quina és la història que ens conta amb la seva capitania. Un boato, una història per la qual estan treballant durant tot l'any i ja hem vist del que són capaços els moros i cristians en aquesta ocasió de la localitat de Bellreguard. Seguim en directe en Telesafor, i ja saben que ací uno pot parlar hores i hores i hores, però el cogollo de la informació en aquesta ocasió dels moros i cristians, les substàncies la porten els nostres comentaristes, la gent que passa per aquest racó del set de Telesafor per a compartir amb vostès tota la informació. I ara se suma aquest set de Telesafor Paco Moratalla. Paco, molt bona nit. Molt bona nit. Bueno, ja estem en la recta final. Arriba la capitania Mora. Que dèiem, ningú sabem el secret. Què és el que van a contar-nos? Sí, suposadament el secret millor guardat. Però bé, anem a descobrir-lo en uns instants. Bueno, jo crec que sí que la història... Van a contar-nos una història... que ha passat fa més de 10 segles i és el que estem dient, que la festa de moros i cristians és festa, és tradició, és vistositat, espectacularitat, però també és història, i és que tot el que es conten en aquestes desfilades, sobretot les capitanies, tenen molt a veure, i al llarg de la festa, perquè també estem parlant de conquesta, reconquesta, està molt, és una realitat molt fidel a la història, és a dir, es conten, el que s'ha passat és història, el que conteu, els moros i cristians. Per supost, així no n'hi ha res inventat, tot és una història i bueno, pues estem rememorant-la. Com per exemple, ara estem veient els estandards de la capitania que ens anuncien l'arribada dels membres dels festers i festeres de la capitania Mora, que conta la història que fa 10 segles l'esplendor i l'alegria van omplir els carrers del que ara es coneix com Bellreguard. Conta la història que en temps de guerra un exèrcit de dones va ser capaç de guanyar una batalla per tornar la pau i la riquesa a les terres valencianes, però no contem més. A poc anirem desvelant. De moment veiem estos estandards. Sí, correcte. Estem descobrint un poc a poc la capitania i evidentment segur que ens sorprendran.
any darrere any, aquestes persones cada volta estan superant-se més, o sigui, no es tracta de que una capitania tinga que fer-la millor que una altra, no? Però, sincerament, estan sobrepassant. Bueno, escoltem una perquè hi ha un orador que suposa que anirà contant part de la història relacionada amb la capitania. A veure si podem entendre alguna cosa del que diu. És Ximo Costa, el narrador que estem escoltant en aquesta ocasió. El narrador Ximo Costa que va obrint pas a aquest element que ja darrere, segons el recorregut, l'ambaixadora Mora. Sí, sí. Sembla que ve l'ambaixadora Mora, Sonia Pastor, i bueno, encara no la veiem, però deu d'estar apropant-se. Al fons de la imatge. Sí, correcte, ja la veiem, ja està apropant-se. Darrere d'aquest element, ahí està. Correcte. Esa imatge més de tot el tiro del carrer que desemboca així en l'avinguda. Sonia Pastor, que és l'ambaixadora de la capitania Mora, de la fila muntanyeses. Perdó, muntanyeses són els cristianes, de Cadicínies. Ahí està. Clar, l'element que veiem va posar en la catifa roja. Correcte. Per a que vagi passant Sonia Pastor. La gent ja s'alça. La veritat que és algo nou, una novetat. Original. Sí, molt original, sobretot original. Algo mai vist així. I, sincerament, molt bonico. Ahí està, que gira la catifa roja. Correcte. Inclús m'ha sorprès perquè al veure que ja s'apropava l'ambaixadora, m'ha sorprès perquè pensava que era un poc massa pronta, no? Sí, jo per això també ho tenia per dir. M'ha quedat un poc sorprès. M'hauré equivocat jo en l'ordre del boato. Sincerament, molta originalitat. Molt bonic, m'agrada. Ahí està, tot el món en peu, aplaudint a Sonia Pastor, l'ambaixadora Mora. Un espectacle, eh? La vestimenta, ese detall, també cuidada. Sí. Com podem veure, la festa de morts cristians cada volta hi ha més originalitat, però en música, en color, en el colorit dels trajes, és una passada, sincerament. Escoltem, perquè ara estem veient, escoltem tranquil·lament a l'Associació Cultural El Rebrot, de Rafael Cofer. Thank you.
bien, també el detall d'anar replegant també la catifa roja, sí, la rede sí. d'aquesta associació cultural Rebrot de Rafael Cofer. Ja enfilen en la recta final la passadora, que sí, molt pronte, la veritat, estava comentant Paco, sí. Que s'ha quedat un poc, que és trencar un poc la, la línia habitual, no la tradició. Clar, com parlàvem abans, la capitania moltes opten per guardar-ho el segret el més guarda possible, sí. No volen desvelar-ho massa pronte i, evidentment, jo m'ha sorprès al veure a l'ambaixadora tan pronte, però que ha sigut un detallazo, ha sigut molt bonic, la veritat. A mi m'agrada sí. molt. I ara estem veient com s'acosta de fons ese escut que obri una altra part d'aquest boato, perquè estem parlant, i així tenim la xulla, conta la història que en temps de guerra un exèrcit de dones va ser capaç de guanyar una batalla per tornar la pau i la riquesa a les terres valencianes, el que diuen sempre. Hi ha que treballar bona cosa i per a tindre esta història contada, relatada, i no només relatada, sinó que està la història i després, bueno, i com la contem, com la interpretem, en quins passos, en quines parts contem, i això també té la seua, el seu treball, la veritat. Sí, sí, no, per supost. Estem parlant d'una història molt, molt ben explicada, molt, molt conjuntada, la realitat que a mi m'agrada, sincerament, molt bonica. S'acosta el escut, de moment trencat a peces, per parts, però suposem que en algun moment arribarà que s'ajuntaran tots aquells que porten cada peça de l'escut per a formar-lo i que veguem el resultat de tot l'escut. Recordem, patrocinadors com Papa Solita i també en esta ocasió patrocinadors que fan realitat aquest directe. Papas Lolita i Talleres Garibor són els que també donen suport a aquest especial Fira i Festes, Fira i Festes no, les festes de moros i cristians de Bellreguard en Telesafor i també per streaming, recorden, en la web telesafor.com. Ahí ja veiem un poc més al detall d'aquestes peces, Paco, que dèiem de l'escut, que van acompanyats darrere per més percussió. I ara suposem que ahir aniran a formar el conjunt de l'escut. Sí, sí. També molt original, eh? Sí. Sí, molt preciós. Doncs, així també tenim un altre exemple del que comentava jo abans en els teus companys també que han estat així comentant, que és que sembla és una festa feta per a retransmetre en televisió. És molt visual, la veritat, sí, Lluís, sí. Molt. Sí. És un espectacle que dius, pues dona gust veure-lo en la sí, tele. Sí, la veritat que sí. Va faltar 6 minuts per a les 10 de la nit, continuem disfrutant d'aquesta capitania mora de la mà de la filà Catisínies amb altres 3 filaes que volen participar amb ella d'aquesta espectacularitat. Van avançant les diferents peces de l'escut i que van seguides per el grup percussió Bellreguard. Original també la música i gent del poble.
Bueno, ja en file la vinguda, la recta final, el grup de percussió d'ací de Bellreguard. En la samarreta darrere porta el nom de Xaranga Fem Soroll, suposo que seran ells, la Xaranga Fem Soroll. Sí, per supost, estem parlant d'una xaranga, un grup de percussió xaranga d'ací del poble, autòcton, són gent d'ací de Bellreguard, i la veritat que començarem fa uns anys, i la veritat que van fent-ho a cada any millor. No sé si s'haureu donat compte que són els mateixos que obrien la desfilada i després també quan han acabat els cristians i començaven els moros també, eren els que obrien. S'han canviat i evidentment ara porten una roba diferent. Així doble. Sobre la participació. Sí, així sobretot aprofitem les bandes de música perquè, com se podeu donar compte, són moltes comparses xicotigües i, evidentment, hem d'aprofitar les bandes de música i doble. Sí, ho comentava abans, Juansa, que ja intenta preguntar per a tindre temps de fer el canvi, no estar de les últimes i de les primeres següents per a poder canviar. Sí, normalment hi ha molta comparsa que lloguen en una banda de música i aprofiten la conjuntura perquè isquen, sobretot en cristià i en moro. I així veiem, perquè clar, fa calor, es camina molt, doncs una sangria no està mal, el carro de sangria. Encara que... Hi ha que cuidar molt bé a la gent. Sí, des de luego, hi ha que cuidar a la gent, ja que estan aguantant un espectacle de quasi 4 hores, al voltant de 4 hores estarem, i, bueno, l'estiuet este de Sant Miguel que no mos deixa. Va haver una sangrieta, la veritat. Bueno, ahí tenim al peu del canyó, ahí en primera fila, a peu de carrer, tenim el nostre company Paco García, que està agafant les imatges, que estem veient ara mateixa. Paco, a veure si acaba alguna sangria, què altra, per ahir. Aprofita que passa el carro de la sangria. I agarra alguna garrafa, si pots, per a la resta de l'equip. Ahí està. La gent ho agraeix, això. Igual que hi havia una altra fila abans, que passava com un refresquet, semblava una... Sí, a mi no m'ha arribat, però de vegades se repartís mistela, fruits secs, panses, dàtils, és molt típic en les comparses mores, bé, varietat de tot tipus. Sí, era com un granissat també que repartien abans, a banda d'herbes, fruits secs, que dies. La gent ho agraeix, es sent partícip de la festa. Sí, i sobretot a mi també sempre m'ha agradat molt quan les comparses entre grups que interactuen amb la gent, també. Canvia un poquet la forma general que d'on desfile, la gent no s'avorrix i, com parlàvem, en este cas, són moltes hores i, bueno, és tot un espectacle, però també n'hi ha que motivar a la gent. Continuem veient. Bueno, té que haver-hi baix bones garrafes de sangria, o vols tonels per aguantar tot el recorregut. Evidentment, clar que sí. Normalment es preparen bé. Bueno, veiem ja ahí una altra part de la capitania en el Boato. Bellreguard és el que es diu. Sí, Boato Bellreguard. L'explicació que va repartint en primera, per davant de tot, anem repartint, xics i xiques, en l'explicació de tot este Boato. És el que després del carro sangria va el Boato Bellreguard. Recordem que estem en la part que es comenta la història que en temps de guerra un exèrcit de dones va ser capaç de guanyar una batalla per tornar la pau i la riquesa a les terres valencianes. I ahí estan fent la seva coreografia, que ha d'anar repetint cada X metres al llarg de tot el recorregut. Per tant, molt de mèrit que tenen. Així no és. Fantàstic. Per color no serà. Sí, no, estava observant això, precisament, el tema de la coreografia, el colorit, i, bueno, un boato de xiquetes d'ací del poble, també. La gent aplaudeix de seguida perquè sap agraeix, veu la espectacularitat d'aquests balls, però també saben l'esforç que suposa durant tot el recorregut, el que suposa escenificar estos balls, sense parar pràcticament. I
I aquestes xicones que seguixen ballant, arrencat els aplaudiments del públic, van seguides per amics de la música que arriben des de Palma de Gandia. Són els encarregats de posar la música per anar marcant els passos a aquestes xicones. Canvi de ritme. Fantàstica coreografia. Fàcil que fa que es vega, però el test que hauran estat assajant pues, tots aquests passos. Pues pràcticament quasi tot l'any. És una coreografia molt bonica que ens han brindat l'oportunitat de poder veure-les així davant del set i la veritat que és preciós, m'ha agradat molt. Ara ja està este grup de ball enfilant aquesta recta final de l'entrada de Moros i Cristians de Berreguard. I continua sonant la música d'Amics de la Música des de Palma de Gandia. Ara ja veiem en imatge que arriba una nova fila, que en aquesta ocasió, segons marca el guió que s'han passat des de la mateixa capitania, són la fila Alibut. Correcte. Sí, com sempre, seria impossible llançar una capitania sense l'ajuda d'altres comparses. I en aquest cas, la comparsa Alibut. Ha tingut una comparsa de les més antigues d'ací del poble. I aquesta part que obri la fila Alibut conta la història que en una època de batalles entre cristians i musulmans, quan les taifes valencianes semblaven perdudes i dominades per la foscor i la por infringides pels infidels del nord, unes dones van prendre les armes i van reconquerir les terres on havien nascut, on havien parit, on havien construït les seues cases i llaurat els seus camps.
Ahí está. Sonante. La música amb aquesta esquadra de la fila Alibut. Tornem a comprovar com la varietat de la indumentària està al 100%. En aquestes festes de moros i cristians de Bellreguard. La gent no para d'aplaudir aquesta esquadra i a la seva capitana, a la seva cap, millor dit. Sí senyor, cap d'esquadra, Mari Carmen Llopis. I allà en imatges estem veient, bueno, veiem el futur de la ciutat, així està. Tota la gent d'esta ocasió del palco oficial aplaudint. I aquesta esquadra va acompanyada per la Unió Musical Miramarina, que arriba des de Miramar. Disfrutem de la música. Futur de la festa. Ahí està. Quina gràcia aquesta xiqueta. Sí, la carrossa dels xiquets. Suposa que algun familiar... Ens assegura que la festa continuarà. I que animades que estan. Sí, per suposat. I animats. Sí, molt bé. És la carrossa, xiquets i xiquetes, evidentment. Veu, aplaudim. Fantàstica aquesta imatge del futur de la festa. No paren de menjar els braços, la veritat. I ahí estem veient perquè continua el boato. S'acosta la carrossa de la fila Cadicínies. És algo que no estem acostumats així en Bellreguard també, tota una comparsa dalt de la carrossa. A mi personalment és algo que m'agrada també molt i la veritat que és diferent també. La veritat és que n'hi ha moltes particularitats i això és molt positiu. Correcte. Que identifica la festa de morts i cristians de Bellreguard. Cadascun li dona el seu punt, igual que quan fem les ambaixades, igual cada un la personalitza a la seva manera, al seu gust, i esta és algo igual, ens passa exactament el mateix. I aquesta carrossa ha fet aquesta quarta part d'aquesta desfilada que conta la història que unes dones van recuperar el poder del seu poble i de les seues vides i van salvar a la seua gent de la dominació cristiana. Per tant, veiem que estan reflectint fidelment la història del nostre poble, de les nostres terres. I si és que no es tracta de fer festa, sinó també saber què és el que s'ha de representar i completar-ho amb trajes, maquillatges, música, carrosses, coreografia, i això és el que guany ha tingut que fer la fila Cadicínies
des de la seva capitania Mora. I recordem que aquesta capitania de Cadicínies està compartint-se amb altres tres filaes. Isitu, Alibut i Abd al-Rahman, que estan en aquesta capitania Mora. De nou, la gent es posa en peu per a saludar aquesta carrossa de la fila Cadicínies. Veiem que més d'una no pot evitar les llàgrimes de l'emoció. Estan emocionades. No poden, n'hi ha uns quantes que no poden deixar de plorar. N'hi ha que estar allà dalt per sentir-ho. Jo vaig passar l'any passat i sincerament és algo inolvidable. I evidentment la emoció no es pot amagar. Sí, és t'agarren ganes de plorar, de tot, la veritat. És una algo diferent. I ahí està sonant ja darrere d'elles. En el mantenen a la gent en peu la banda de música Orba. Com no és una festa que sense la música no seria tal. Ja deixem enrere a la banda de música Orba i estan veient les imatges. Què seria una capitania Mora sense camells, veritat? Sí, senyor, camells. La veritat que a mi també personalment m'agrada molt, algo molt vistós, i ve un punt més dels moros, no? Moros sense camells és com esta festa sense música. Així que... ahí tenim. Amb els cristians veiem els cavalls i amb les comparses mores, amb aquesta capitania mora, veiem els camells que van tancant aquesta quarta part de la capitania mora, així en Bellreguard. Les 10 i quart de la nit, moment en què vivim situacions com aquesta. I tot així, a Telesafor, en directe, i també per streaming a la web telesafor.com. Està fent una salutació especial a la tribuna de les autoritats.
Sí, al final aconseguiran que las autoridades se posen en peu. Que salsen. Sí. Bueno, los caméis continúen la seua entrada por los carrers de Bellreguard. Mientras ahí veiem s'acosta el boato de les cadisínies. Hem d'agrair també al restaurant Mario, que gràcies a ells pues hem pogut fer aquesta retransmissió també, i gràcies per prestar-nos els seus serveis, que també han contribuït a que siga possible este directe així amb l'entrada, l'espectacular entrada de Moros i Cristians a la localitat de Bellreguard. Si és que, restaurant Mario, gràcies. I també el patrocini del pub Harley, ja saben, el punt d'encontre per a quedar amb els amics, gran varietat en cerveses i gins amb la millor música actual fins les 4 de la matinada. Pantalla gegant per als partits de futbol i per pegar un mosset. Hamburgueses, sandwiches, carrera Badia. I també contribuís Papas Lolita amb el seu recolzament d'aquest directe des del polígon industrial Beniflà. Papas Lolita també fa possible. I com no, Talleres Garibor, també en l'avinguda d'Alacant, així en Bellreguard, també participa en aquest directe a Teresa Ford. I conforme vegades s'acosta el boato i al fondo ja apareix la carrossa de la nostra capitana Moro, Maria José Chova. Ahí està. Ja anem sin de dubtes en aquesta carrossa que de moment veiem allà al fons. Però tranquils, que ja queden pocs metres fins que arribi ací i els nostres companys que estan ací a peu de carrer ens acosten al detall aquesta carrossa que porta en alt a la capitana d'enguany, Mora, Maria José Chova, neboda del president de l'associació, d'Eusebio. Sí, sí, neboda d'Eusebio. Comentàvem a l'arrencar, ací estava sa mare, la mare de Maria José, també Maria José, i es comentava ella sí, la família n'hi ha moros, cristians, n'hi ha cabuda per a tots. Per supost, així n'hi ha famílies que pràcticament tota la família són festers. Independentment que siguin moros o cristians, però pràcticament tota la família són festers. Ahí ja veiem aquestes coreografies del ball que va obrir pas a la capitana, el boato de les cadisínies. Clar, si en esta ocasió, esta últim tram, que està el boato, la carrossa i després música, clar, ens posa el remat a aquesta història que s'ha contat la capitania de la mà de les cadisínies, i és que finalment, després d'aquesta història, de fa més de 10 segles més o menys, el poble es va omplir de llum i alegria, de música i poesia, de balls i de rialles, i van onejar les banderes, van córrer pels carrers els xiquets i les xiquetes, van veure i cantar els homes i les dones per celebrar la saviesa i la valentia, la força i el coratge, la victòria de les dones. Aquesta és la història que s'ha posat així pels carrers de la ciutat de la localitat de Bellreguard, aquesta capitania. Sí, sincerament, una gran capitania, molta imaginació i la veritat que està lluït molt. A mi m'agrada també. Ahí veiem que ahí ningú se'n va de la seva cadira fins que no passi l'últim fester-festera, l'últim músic que forme part d'aquesta desfilada, que forme part d'aquesta capitania Mora. Per tant, quan són les 10:21, estem a punt de veure ja el detall
la capitana Mora com desfila pels carrers de Bellreguard. I estem veient-ho així, a Telesafor. O en la web, telesafor.com, per streaming. Ja va arribar-nos les notes musicals des del fons del carrer. Mentre veiem els passos de ese boato, de les cadicínies. Amb aquesta desfilada, amb aquesta entrada, la localitat de Bellreguard ja posa el seu punt final a les festes. Les festes grans del poble, que van començar el 21 amb un fum d'activitats. Les festes del poble amb els moros i cristians. Sí, els moros posen el punt final a aquestes festes patronals i de moros i cristians, evidentment. Així s'acaba pràcticament tot. Així que tenim un any per davant per a tornar a preparar... Anar treballant i preparar unes festes i bueno, unes capitanies tan dignes com les que estem veient. Ja va constant-se, ja veiem més al detall la carrossa de la capitana Mora. De María José Chova. Suposem que tots els amics, amigues, famílies que estan ací al costat nostre en esta segona tribuna que s'ha muntat enguany per als familiars i amics pròxims de les capitanes i ambaixadores estaran ja nerviosos i ja van alçant-se de les cadires perquè s'acosta María José Chova, que veiem en la imatge. Saludant. Començàvem al principi amb ella, arrencant, portava un vel que la tapava, perquè clar, que no portava el traje, i tapada perquè tampoc se li veguera com portava pintat el cos, perquè també volia que fora, i havia de ser un secret, pirotècnia per a rebre en este punt a María José Chova, com a capitana mora de les festes de moros i cristians de Bellreguard del 2018. I darrere d'ella, l'agrupació musical Santa Cecília de Bellreguard. Moment emotiu, esperat i espectacular. Thank you.
I ara es comença, s'ha posat el punt i final. Bueno, no vaig a robar-hi més temps. Paco Moratalla, moltes gràcies per estar amb nosaltres, tot un plaer, i gràcies per participar en este directe. El plaer és nostre, encara que tingui un poc de feina, però sí, sempre puc dedicar-vos uns minuts i sobretot gràcies a vosaltres per compartir en la resta el que està passant així. Molt d'agrair que compteu amb nosaltres i gràcies a vosaltres. És un plaer sempre vindre així. I el nostre també. Paco, molt bona nit. Bona nit a vosaltres. Adéu. I a tots vosaltres també ens acomiadem. Gràcies per la seva companyia en este directe, així, de les festes de Moros i Cristians de la localitat de Berreguard. Una espectacular entrada. Són les 10:30. Ens acomiadem. Ara podran veure el programa de Fira i Festes Gandia que han gravat els nostres companys amb Enrique Bodí en la Fira i Festes de Gandia. I quan s'acabe, que seran 2 hores, podran tornar a veure, a repetir el directe d'aquesta espectacular entrada de Moros i Cristians de Berreguard. I demà, diumenge i dilluns, si no falla la memòria, podran tornar a veure aquest programa a les 2 de la vesprada. Així és que, per aquesta part, no res més. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i si tenen ganes de festa, ja saben, entre les afores troben. Molt bona nit. Citroën Talleres Garibor les espera en la avenida Alicante 165 de Bellreguard. Le ofrece servicio pre-ITV gratuito. Vamos a pasar la ITV por usted sin coste ninguno. Evite colas y ahorre tiempo. Precios cerrados de mantenimiento y en piezas de desgaste. Disponible en tienda ya la nueva Berlingo. Papes Lolita. Nace en 1935 fabricando de forma tradicional como se hacía en antaño. En caldera, con aceite y sal y sin aditivos. Pruébala y disfruta de su variedad en papas de aperitivo. Papas Lolita. Las papas tradicionales de toda la vida. Try to wash away our broken